Hola, bon dia a tothom. Bé, avui, doncs, com ha dit la companya de l'escola, fem l'última sessió del seminari d'aquest any. Ja estem treballant en el seminari del 2023. Avui, doncs, per problemes que estic en la fase final d'un Covid, doncs, i per precaució final hem decidit, doncs, que ho faríem des de casa i, doncs, em sap greu perquè aquest any ho he anat fent quasi tot amb telemàtic i els últims cops que ja ho havíem fet amb presencial, doncs, aquesta és la línia a seguir i que seguirem l'any que ve, encara que també es donarà la fase, la possibilitat de fer-ho telemàticament i presencial. I, doncs, bueno, aniria a començar per la part d'actualització jurídica, que, a més, com que des del mes de juny no l'hem fet, doncs ja es va repartir i hi ha moltes coses a comentar, i que, doncs, només comentaria els temes més importants o destacables. I després ja passaríem a la presentació dels dos ponents d'avui, que són el Carles Ros Arpa i la senyora Carmen Lucena. En relació al tema de modificacions legislatives, us he portat unes quantes recomanacions i dictàmens d'Europa i un reglament que s'aplica de forma extraordinària amb alguns contractes per part de la legislació europea, però sí que tenim bastants canvis amb el que és la legislació estatal. S'ha modificat, doncs, diverses vegades la legislació contractual. Tenim, en primer lloc, el Real Decret Llei 1422 de modificació del règim excepcional de revisió de preus als contractes d'obres fixats pel Real Decret Llei 3-2002. Aquí es modifica l'article 6, l'article 7 i l'article 30 en relació a l'àmbit que s'amplia a les entitats del sector públic, en relació a les fórmules de càlcul, i després també l'article 30 en relació als contractes que han de realitzar entitats del sector públic en relació a la modificació de contractes i la possibilitat de poder fer contractes negociats sense publicitat en relació a aquests tipus de contractes, en els contractes d'emergència. Després tenim la llei 14-2022, que modifica la llei 19-2013 de transparència d'accés a la informació pública i bon govern, i que incorpora la necessitat de publicar la informació estadística tant en relació a la participació en contactes adjudicats com en relació al nombre, en relació al seu valor, categoria, en relació a les microempreses, petites i mitjanes empreses. És una obligació de publicació activa, doncs, que s'haurem de donar compliment en relació a la contractació pública. Després tenim la llei 15-2022, que modifica també, de 12 de juliol, integral de la qualitat del tracte i de la no discriminació. Aquesta llei també fa referència al tema de contractació, quan l'article 37 es preveu que les administracions públiques, doncs, haguem de fer, entre les nostres competències, establir en l'execució dels contractes que se celebrin, doncs, condicions per promoure la igualtat de tracte i no discriminació i fomentar la inclusió de criteris qualitatius en la contractació pública que faciliten la participació de tots els grups vulnerables i les persones en relació a l'execució del contracte. En aquesta línia de lleis que no modifiquen la llei de contractes, però que sí que ens donen alguns mandats que hem de tenir en compte en els processos de contractació, també tenim la llei 17-2012, que modifica la llei 14-2011, d'1 de juny, de Ciència, Tecnologia i Innovació, i que en relació a la contractació pública, doncs, introdueix els objectius generals per promoure la innovació pública en la contractació i dona una sèrie de requisits amb els quals, doncs, es pot promoure aquesta contractació d'innovació. Després també tenim la llei 18-2022, de 28 de desembre, de creació i creixement d'empreses, que aquesta sí que modifica l'article 216 i 217 de la llei de contractes. És el que fa referència a garanties en relació a la subcontractació, amb el qual, doncs, se sotmet a un règim específic tot el tema de la subcontractació, en el sentit que si un subcontratista exerceix davant del contractista en seu judicial o arbitral alguna acció per l'abonament de les seves factures davant el contractista, i això és comunicat a l'administració, doncs l'òrgan d'administració diu que procedirà a la retenció provisional de la quantitat, retenció provisional en la garantia definitiva del contracte. I també, després, en l'article 217, també fa referència que a l'efecte de comprovar el pagament del contractista o respecte als subcontratistes, que amb les certificacions d'obres que haurà de portar, també haurà de portar l'acreditació dels pagaments als subcontratistes. I això ho haurem de comprovar per part de l'administració.
Després tenim dos projectes de llei que també ja tenen prevista la modificació de la llei de contractes. Un és el projecte de llei reguladora de la protecció de les persones que informen sobre infraccions normatives i de la lluita contra la corrupció que modifica la llei de contractes, en el sentit de que s'inclourà una prohibició de contractuar, de contractar per haver estat sancionat amb caràcter ferm o les infraccions molt greus previstes amb la llei reguladora de protecció de les persones que informin amb infraccions normatives i lluita. I, finalment, també amb la nova llei de pressupostos generals de l'Estat també es modifiquen es proposa la modificació de diversos articles de la llei de contractes. Així es modifica l'article 29.4 en relació a la pròrroga excepcional, l'article 69.2 de possibles indicis de corrupció amb empreses agrupades, a una UTE, la prohibició de contractar relativa a la falta de compliment de l'obligació de comptar amb un pla d'igualtat, els efectes dels acords relatius a la classificació de les empreses i l'acreditació de solvència tècnica. També cal dir que en el pla normatiu de l'Estat per al 2022 també hi havia previst una modificació de la llei de contractes i que en principi no és cap d'aquestes. No sé si encara hi serà temps a modificar la llei de contractes abans de final d'any. En relació a normativa autonòmica, a nivell de Catalunya hi ha un acord de govern de 30 d'agost, pel qual s'aprova l'Estratègia Catalana de Millora de la Compra Pública. Aquí, com veurem, hi ha una declaració d'interessos que els objectius estratègics són superamplis i que inclouen tot, no? Simplificar la contractació administrativa, racionalitzar, especialitzar la contractació pública, professionalitzar la contractació pública, compra eficient de béns i serveis, fomentar la compra pública innovadora... Una mica, si llegim, aquí l'objectiu són, tot. Després també hi ha un acord de govern del 30 d'agost, pel qual es modifica la delegació de competències dels Consells Comarcals i l'Àrea Metropolitana en matèria d'educació en relació als menjadors escolars. Aquest acord també va relacionat amb després un informe que comentarem de la Junta Consultiva de Contractació en relació a la contractació del tema dels menjadors escolars. Després també hi ha un acord de govern pel qual s'aprova l'actuació guia per a la incorporació de perspectiva de gènere als contractes públics. Aquests dos acords de l'administració de la Generalitat sí que en principi només vinculen a l'administració de la Generalitat, però que són una guia que ens pot servir a les administracions locals per incorporar aquest tipus de protocols. I entrant també, l'última cosa a destacar amb normativa autonòmica és ja que finalment la Comunitat de Madrid va fer un acord el 6 de juliol de 2022 pel qual s'incorpora l'aplicació del Real Decret Llei 3/2002 a la Comunitat de Madrid, que era l'única comunitat autònoma que encara no ho havia fet. En relació a les juntes consultives de contractació, respecte a la que és la de l'Estat, us aporto diferents dictàmens. El 9/22 d'aplicació del 174 del Tegrafós a contractació plurianual, un dictamen el 10/22 en relació a interpretació de l'article 168.1 de la llei de contractes, un altre el 13/22 en relació a la interpretació del Real Decret Llei 3/2022 que hem comentat, el 14/2022 d'interpretació de l'article 6 també del mateix Real Decret 3/2022. Després, un altre dictamen en relació a la bestreta. Aquí es va demanar un dictamen en relació a l'exigència de bestreta sobre la indemnització dels contractes públics d'assegurances. Per part d'una corporació es va demanar, si era possible, que inclourà molts plecs, que les companyies d'assegurances que contractessin, que fessin el contracte amb l'administració, poguessin fer una avançada del tema de la prima, en aquest supòsit crec que era de casos de mort, per no esperar tota la tramitació. I aquí la Junta Consultiva diu que això no és possible. Després, el dictamen 23/22 és l'import a reserva de crèdit a l'hora d'aprovar un expedient de contractació, el qual ens diu que és important que la quantificació ha de tenir en compte el valor, no és el pressupost ni el preu inicial del contracte. La quantificació a l'hora d'aquest expedient haurà d'estar fixada en el valor estimat del contracte, però no en el pressupost base. Després, el dictamen 38/22, la validesa de clàusules socials d'exigència de jornada laboral de 35 hores, que això és important perquè la Junta Consultiva considera que no tenim competències a les administracions per establir
doncs, l'obligació de que els nostres contractes doncs, compleixi el personal laboral escrit d'aquests contractes les 35 hores, ni com un requisit, ni com a criteri d'adjudicació, ni com a condició especial d'execució del contracte. Perquè això forma part de lo que és la lliure disponibilitat i negociació entre les parts, entre els sindicats, els treballadors i les empreses que contractem nosaltres. De la Junta Consultiva de Contractació de Catalunya també hi ha diferents dictàmens, almenys en destacaria un parell de prou importants. L'informe 3/2022, que és la Junta Consultiva, que és la prestació dels serveis de menjador escolar. Com sabeu, a nivell de Catalunya es feia per part de moltes entitats locals, consells comarcals, que són qui tenen atorgada aquesta competència, doncs convenis amb moltes AFAs i qui per prestar aquest servei. Aquest informe el que diu és que doncs, no és correcte fer un conveni quan l'objecte d'aquest conveni és un contracte i que, per tant, no es poden fer aquests convenis amb les AFAs, sinó que s'han de fer doncs, mitjançant les fórmules contractuals adients per prestar aquest servei. Després hi ha l'informe també el 4/2002, que segurament aquest ja heu vist, que és en relació a la possibilitat que les persones que tinguin atribuïda la funció d'òrgans de contractació o que en formin part, en cas de ser col·legiats, siguin membres de les meses de contractació. Aquest informe ja ve d'un de l'Estat prèviament en relació a que les persones que estaven en l'òrgans de contractació podien formar amb la mesa i aquí doncs, el que es torna a dir per part de la Junta Consultiva és que quan l'òrgan de contractació sigui unipersonal, ja sigui l'alcalde o algú per delegació d'ell, no pot ser president de lo que és la mesa de contractació. Sí que pot ser el president de la mesa de contractació, quan l'òrgan d'adjudicació no és el propi alcalde, sinó que ho és, o un altre òrgan per delegació, sinó que ho sigui un òrgan col·legiat, ja sigui el ple o la Junta de Govern. Després tenim l'informe 5/22, l'alteració de l'equilibri econòmic d'un contracte de serveis públics en el model de concessió, i que, doncs, entre altres coses, destaca que el concessionari està obligat a portar una comptabilitat separada quan faci referència a un contracte públic. I després l'informe 6/2022, que fa referència a un tema bastant complex i conflictiu, que és les pròrrogues de servei, pròrrogues obligatòries de servei, no pròrrogues de contracte, sinó quan nosaltres... un cop exaurides doncs, tot el contracte i les seves pròrrogues legals, doncs, per causa de que és un servei públic essencial, doncs, es fan acords pels quals es segueixi mantenint la prestació del contracte per part del contractista. Aquest informe doncs, una mica valida aquesta possibilitat en relació als contractes de concessió de serveis públics i també explica una mica què és el que passa amb aquests contractes a partir d'aquests acords d'allò. Que sí que el contracte està extingit, però que doncs, diguéssim una mica doncs, el marc que s'ha de fer a partir d'aquests acords doncs, seria aquest contracte amb els acords i modulacions que s'apliquin per part de l'administració i el contractista. En tot cas, dic que això són unes situacions puntuals, que són situacions extraordinàries i que, evidentment, aquesta situació ens ha d'acabar amb la licitació corresponent del contracte. També s'ha publicat la memòria de la Junta Consultiva de Contractació de Catalunya. I en relació a juntes consultives de contractació tenim la de Canàries, que estableix una vegada més quin és el règim aplicable als serveis jurídics. Se li fa la consulta de si és aplicable doncs, la llei de contractes als contractes de serveis jurídics i que bueno, una mica, una vegada més diu que, bueno, que en tot cas és una opció. Sí que és veritat que els contractes de serveis jurídics no estan inclosos dintre de la directiva de contractació europea, però sí que és l'opció del legislador estatal d'haver-los inclòs i que, per tant, doncs, tenia l'opció d'incloure'ls o no i com que els va incloure, doncs, en principi doncs, se'ls ha d'aplicar doncs, la normativa de la llei 9/2017 amb l'apartat de contracte de serveis. Aquí també es planteja per la Junta Consultiva de Canàries sobre la possibilitat de restabliment econòmic dels contractes públics. Aquí es tracta d'un contracte de conservació i manteniment de la xarxa enllumenada, d'instal·lacions elèctriques, davant la possibilitat d'aplicar també la possibilitat de modificació, de revisió del contracte establert amb el Real Decret Llei 3/2022. I aquí doncs, la Junta Consultiva, com no podia ser d'una altra manera, fa una interpretació restrictiva de la no aplicació d'aquest Real Decret a aquests tipus de contractes, perquè només és amb els contractes d'obres. També tenim
la Junta Consultiva de Madrid, que fa un dictamen en relació al que s'ha de tindre inclòs o exclòs amb els contractes de l'àmbit d'investigació i desenvolupament de la innovació, i entraríem en el que és els tribunals especials de contractació. Aquí, anant al Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, aquí tenim una resolució 170/2002 que, en respecte a la legitimació d'un regidor que no forma part de l'òrgan de contractació per interposar un recurs especial en matèria de contractació contra la licitació d'un ajuntament, aquí considera doncs, el Tribunal Central de Contractació que no té legitimació. Després veurem una sentència que, en tot cas, contradiu o matitza aquest criteri. I avui també tenem l'oportunitat que amb la segona ponència de la senyora Carmen Lucena, presidenta del Tribunal Català de Contractació, que ens explicarà justament aquest tema de la legitimació activa en els recursos especials de contractació, que també és un tema que sembla a priori fàcil, però que té moltes arestes. També una altra resolució, la 588/2022, de 19 de maig, fa referència a la distinció entre concessions de serveis i contractes patrimonials, arrendament d'espais per desenvolupaments d'activitats comercials, i aquesta resolució que arriba a la conclusió és que, en tot cas, això s'ha de veure cas per cas. Perquè, com sabem, per exemple, en aquest tema de lloguer d'espais, doncs s'han produït diverses resolucions. N'hi ha una de l'any passat que considera que és una concessió de serveis a l'espai llogat per AENA, i altres que consideren que és una legislació subjecte, que és un contracte subjecte a legislació patrimonial, ja sigui una ocupació o una concessió. Per tant, és un àmbit amb el qual el que ens diu el text refós al Tribunal Central de Contractació és que s'ha d'anar doncs, cas per cas per veure doncs, quin és, si està subjecte a un règim patrimonial o a un règim de contractació. Hi ha una altra resolució que remarca una vegada més, la 637/2022, de que no valoració de l'IVA en les ofertes i que no s'ha de tindre en compte l'IVA en les ofertes perquè doncs, poden haver empreses que no estan subjectes i no es pot crear discriminació. Hi ha una altra resolució que fa referència a Traxa amb el seu règim especial que fa referència amb els encàrrecs de mitjans propis de Traxa, aquesta empresa de l'Estat, del Ministeri d'Agricultura, que col·labora i que se li fa encàrrecs per part de les comunitats autònomes i per part dels ajuntaments. Una altra resolució en relació a la contaminació dels sobres, amb el qual doncs, manifesta que no sempre la contaminació implica la seva invalidesa i que s'ha de mirar el cas en concret. I respecte, ja anem al Tribunal Català de Contractació, doncs destaquem aquí una resolució, la 124/2022, sobre subrogació laboral de contractes menors. Aquí, en aquest cas, l'Ajuntament licita un servei de gestió de l'arxiu municipal i subroga el contracte principal. I en aquest cas internalitza aquest contracte i subroga doncs, tot el personal que hi havia amb la contractació. No obstant, hi havia un contracte complementari d'una persona que feia un total de 20 hores, que no es va incloure en el contracte principal. A més, entenent que el contracte nou, diguéssim, el que va fer l'Ajuntament és assumir totes les tasques i no només subrogar una empresa, però doncs, aquí doncs, el tribunal li diu que sí que s'ha de subrogar aquest, i estima el recurs, i que s'ha de subrogar aquest contracte menor de 20 hores, i per tant doncs, també s'han de tenir en compte que hi pot haver la subrogació en els contractes menors. Dels altres tribunals administratius contractuals, la Junta d'Andalusia, que remarca una vegada més amb la seva resolució 313/22 de 10 de juny, el tema de la divisió de lots, que no és un tema de dir es divideix per lots o no es divideix, sinó que s'ha de promoure, l'objectiu és promoure i facilitar l'accés al mercat de la contractació pública i cal justificar adequadament el per què doncs, es fa lots o no es fan lots. En l'apartat de jurisprudència tenim diverses sentències, tant a nivell europeu com estatal, i doncs, comentarem doncs, les més importants des del meu punt de vista. Una és aquesta sentència de que en el qual aquí es planteja la 719/20 de 12/5/2022, que una societat pública adquirida per una empresa privada. Aquesta societat pública tenia doncs, encàrrecs fets judicats sense licitació, mitjançant encàrrecs de gestió previ, i el tema és si aquests encàrrecs que se li havien otorgat amb la seva condició d'empresa pública, un cop aquesta empresa es ven a una altra empresa privada,
doncs podia seguir els mantenents. I el Tribunal de Justícia de la Unió Europea considera que no, que un cop fet aquest traspàs doncs no pot mantenir aquests contractes que s'havien fet amb una categoria d'empresa doncs, pública i en relació a uns règims de contractes in-house. No? Després un altre de, també assumpte, també del Tribunal de Justícia Unió Europea, el 787-21, que també fa referència a un tema de legitimació, que diu que un licitador doncs, que se l'exclou i no recorre aquesta exclusió, però no obstant, després a l'hora de l'adjudicació del contracte veu que doncs, possibilitats d'impugnar aquest contracte en relació a la seva possibilitat d'haver-se adjudicat aquest contracte. I el que li diuen és que, clar, el no haver impugnat la seva exclusió, doncs que després no pot impugnar el propi contracte, l'adjudicació del contracte. Després, anant ja al Tribunal Suprem, tenim la sentència 675-2022, que ens determina quin és el dia ad quo del termini de prescripció per reclamar imports de les obres executades a l'administració i que considera que és en relació a la certificació final. La data que hem de tenir en compte a efectes de prescripció és la certificació final. Després tenim una altra sentència del Tribunal Suprem, la 714-2022, que aquesta doncs, fa referència a si es pot renunciar al contracte abans de les seves adjudicacions per raons d'interès públic sense necessitat que siguin sobrevingudes. I aquí doncs, el Tribunal Suprem determina que sí, que podem l'administració, abans de l'adjudicació, doncs, pot renunciar per causes d'interès públic que siguin sobrevingudes, sense necessitat que siguin sobrevingudes, per raons d'interès públic sense cap més circumstància. Després hi ha una sentència, la 545-2022, de liquidació d'una resolució unilateral del contracte administratiu, i aquí qui resol unilateralment no és l'administració, sinó el contratista, i que llavors aquests supòsits hi ha una improcedència d'abonar el benefici fiscal en cas de coincidència entre el concessionari i la constructora. Benefici fiscal vol dir benefici industrial, entre quan coincideix que és l'empresari, té les dues possibilitats i ell ha provocat això, doncs no se li ha de pagar aquest benefici industrial. Després hi ha una sentència, aquí també interessant, en relació a un consorci. A veure, què se m'ha passat? Vale. Sí, sentència del Tribunal Suprem, 844-2022, de gestió de l'abastament d'aigua d'un municipi si pot ser cedida o delegada a un conveni consorci provincial. Aquí és un consorci fet per la Diputació, crec recordar, de Badajoz o Càceres, en tot cas és Extremadura, amb el qual doncs, bueno, es constitueix aquest consorci, s'incorpora una sèrie de municipis i posteriorment es fa una licitació amb un tercer per la gestió, doncs, gestió indirecta de la prestació del servei d'abastament d'aigua municipal. Un cop adjudicat, doncs, es planteja de si llavors hi ha un municipi que es vol incorporar en aquest consorci i, per tant, a la prestació mitjançant a la concessió d'aquest servei, si això cal fer una nova licitació o s'entén inclosa. Aquí, en aquest cas, doncs, el Tribunal Suprem considera que no fa falta doncs, incorporar, fer cap licitació ni cap publicitat més, sinó que el fet ja que haver-se adjudicat per part del consorci aquest servei de prestació en l'àmbit de tota la província, doncs la incorporació de nous municipis no dona lloc a tornar a fer una altra licitació o procediment públic. Aquí hi ha una sentència del Tribunal Suprem, també la número 525-2022, de que es condena solidàriament a l'Ajuntament per deudes salarials del seu contratista. És el cas d'una persona únicament, però que llavors davant el contratista no li paga, doncs demanda a l'Ajuntament i ens condena solidàriament doncs, que l'Ajuntament pagui les deudes salarials del contratista. Amb això doncs, s'ha d'anar al tanto quan es fan els contractes, d'acreditar que no hi hagin, estiguin al corrent, etc. I això, de més, controlar-ho en el decurs de tot el contracte. No? I ja anem als Tribunals Superiors de Justícia. Aquí tenim una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Castellà-Lleó de Valladolid que una mica ve a contradir o matitzar el que hem comentat abans. No? Otorga legitimació activa a un regidor
per impugnar una licitació d'una empresa municipal, amb la qual, evidentment, no hi formava part, i doncs sí que en aquest cas se li considera que té legitimació per poder-ho fer. Després hi ha una altra sentència d'aquest Tribunal Superior de Justícia de Castella i León, el número 564/2022, de 6 de maig, de no modificació del contracte per modificació del salari mínim interprofessional. Aquest ja és un tema que també en el seu moment hi havia un informe d'advocat de l'Estat de 1/2019 i un informe de la Junta Consultiva 18/19 i que en aquest sentit de moment doncs, els tribunals en segueixen mantenint de que quan es modifica el salari mínim interprofessional no s'ha de modificar doncs, el contracte. Aquí també us posava l'Audiència Provincial de Barcelona, que ha comptat per prevaricació i revelació de secrets en procediments de licitació de contractes. Aquí es feia referència a exdirectius de l'Agència Catalana de l'Aigua, que per tema de revelació d'informació reservada en temes de contractació doncs, hi ha hagut una condemna d'inhabilitació a 6 directius de l'ACA. En relació als òrgans consultius, també s'ha publicat a l'informe especial de supervisió dels contactes tramitats per via d'urgència de l'any 2021 del RIRESCON, amb el qual, doncs, com sempre, doncs, discuteix algunes vegades la tramitació extraordinària d'urgència que s'ha fet l'any 2021 i la manca de publicitat que s'ha fet i transparència en aquests tipus de contractes. Com a òrgans consultius autonòmics, aporto un dictamen 421/2022 de 31 de maig del Consell Consultiu d'Andalusia, amb el qual, doncs, en relació a un contracte verbal, doncs, s'insta la revisió d'ofici, contracte verbal en relació al manteniment de la xarxa municipal d'aigua i que es procedeix doncs, a la revisió d'ofici. Aquest dia és un tema que sembla que la doctrina està consolidada en relació als contractes verbals, que s'ha de procedir pel seu pagament a una revisió d'ofici mitjançant l'informe o dictamen dels òrgans consultius autonòmics o del Consell de l'Estat. La Comissió Nacional de Mercats i de la Competència de Galícia fa anàlisis de les pròrrogues de les concessions dels serveis públics a la competència. Aquest supòsit que parlàvem abans, que s'acaba el contracte, s'acaben les pròrrogues i que se segueixen prestant mitjançant la pròrroga forçosa del servei doncs una sèrie de contractes. I considero que això doncs, va contra aquestes fórmules que no són esporàdiques i que de cop s'estan produint més amb els ajuntaments per la complicitat a vegades també de la licitació i dels recursos que ens interposen respecte als nostres expedients de contractació, però que això va, evidentment, contra doncs, els principis de concurrència, publicitat, etc. No? També, finalment, us aporto el Tribunal de Comptes, que ha aprovat la Comissió Mixta l'informe de fiscalització dels contactes tramitats per emergència dels municipis de més de 300.000 habitants. La Comissió Nacional del Mercat de Valors, també això ha sortit a la premsa, que ha multat amb 204 milions d'euros a 6 principals empreses constructores espanyoles per alterar els preus durant més de 25 anys, amb el qual, després de 25 anys i repartit entre 3 empreses, encara que semblin aquí molts milions, només els he tocat un milió d'euros de multa cada any. I el que no ha sortit, i jo ho he estat mirant la premsa, que si d'aquestes possibles sancions d'alteració, això no hagi acabat amb unes diligències penals per tràfic d'influències, etc. I finalment, doncs, ja us aporto la part de doctrina en diferents articles o llibres que amb els quals fan referència a la llei de contractes. Destacaria en relació a aquesta, a el que és l'actualització d'aquest mes d'octubre, el contracte d'obres en la normativa de contractació del sector públic, estudi pràctic i jurisprudencial, que és un, doncs, es tracta d'una tesi doctoral en relació al contracte d'obres i que realment planteja tots aquests supòsits pràctics conflictius que ens podem trobar en el contracte d'obres. Amb el que fa referència a la meva part, doncs, ja quedaria acabada i si no hi ha cap pregunta i a veure com som capaços de gestionar-les, doncs passaria a la presentació, perquè ja també anem, com sempre, una mica justos de temps, a la presentació de la primera ponència que portaria a terme el senyor Carles Ros Arpa. Començaria la ponència del senyor Carles Ros Arpa. El senyor Carles Arpa és funcionari d'habitació de caràcter nacional, és secretari de categoria superior, en aquest moment ostenta la secretaria de l'Ajuntament de Lloret de Mar, a Girona,
És una persona que ja també és professor habitual, col·laborador de l'Escola d'Administració Pública. Realment ja té uns cursos i jornades que ha participat en l'escola. També és autor d'articles en relació a temes complexes de la contractació, com el que avui ens parlarà. I bueno, doncs jo voldria que avui ens aclareixi doncs, tots aquests temes relacionats amb les ofertes zero o quasi zero, ofertes cèntims, i doncs, que ell doncs, és un tema que ha treballat i per això el vam convidar a dir, escolta, Carles, explica'ns això, que almenys a mi em generen bastants dubtes, i a més fa poc també ha sortit una altra resolució, que és un tema d'aquests que no estan consolidats potser i que doncs, segurament que les aportacions que ens aportarà el Carles seran molt profitoses per tots. Gràcies, Carles, i quan vulguis. Molt bé. Suposo que hem de... Moltes gràcies, Isidre, que et recuperis i gràcies per donar-me l'oportunitat de participar en aquest seminari. Suposo que hem de complir l'horari i, per tant, tenim fins a 2:15. Va. Correcte. Sí, va. Una mica abans, si vols, per deixar una mica de termini per... Per fer preguntes, sí. Ja hi per com. Preguntes. Vale. Doncs, bueno, com bé sabeu, la contractació pública ha esdevingut un dels àmbits més importants del dret administratiu i de l'actuació de les administracions públiques. Cada vegada es contracten més coses, segurament que no es contracten, que avui no es contracten més obres que fa 10 o 15 anys, però sí que es contracten més serveis, més activitats, coses que abans feia directament la pròpia administració, doncs ara moltes vegades s'externalitzen i es contracten, no? I també que dintre dels procediments de contractació, el tema que tractarem avui, que són els criteris d'adjudicació, les fórmules, és un dels punts més sensibles. I bé, doncs entrem en matèria. Aquí en pantalla teniu el guió que seguirem. Primer parlarem de la millor relació qualitat-preu, dels principis de transparència i proporcionalitat, dels llindars de societat. Aquesta és la part, diguem-ne, més teòrica, que miraré si cas d'anar una mica més a abreujar una mica, per després tenir temps per dedicar-nos a la part més pràctica, que és les diferents fórmules. Analitzarem la fórmula de la Directriu 1/2020 de la Generalitat, les fórmules de l'IPLEX de la Diputació de Girona, alguna altra fórmula que he trobat interessant, i finalment exposaré la que a mi em sembla més adequada o la que més m'agrada, doncs que ja en parlarem. I després la conclusió final, de que és clar, aquí parlarem de les fórmules, però la solució no està només amb les fórmules ni està principalment en les fórmules, sinó amb la ponderació dels diversos criteris d'adjudicació. Bé, entrem ja en matèria. La millor relació qualitat-preu és un concepte clau tant a la directiva del 2014 com a la llei del 2017. La directiva i la llei també al darrere seu s'aparten del criteri economicista que hi havia fins aleshores i aposten per la qualitat, no? Per fomentar la major qualitat en les prestacions que es contracten. Els considerants 89 i 90 de la directiva es remarca que l'oferta econòmicament més avantatjosa no és la més barata. Això és una cosa que fins aleshores el criteri sempre era el més barat, la baixa més important és la que s'ha d'emportar l'adjudicació. Hi ha un canvi de paradigma o de concepció de que no necessàriament el més barat és el més econòmic, perquè si et fan una obra molt i molt barata, tan barata que després al cap de poc temps i has de començar a fer reparacions i això, doncs això, al final, la cosa t'acaba costant més cara del que semblava, no? La llei 9/2015 de contractes del sector públic segueix aquesta línia. Ja en l'exposició de motius diu que els objectius de la nova llei són aconseguir més transparència i una major relació qualitat-preu. Són dos principis importants que inspiren tot el que explicarem avui, la transparència i la major relació qualitat-preu. L'article 1.3 de la llei de contractes també es conclou que l'oferta més eficient econòmicament no és la més barata. L'article 131, quan parla dels procediments d'adjudicació, també parla del principi de millor relació qualitat-preu. L'article 145, que regula els requisits i les classes
de criteris d'adjudicació, parla també de la millor relació qualitat-preu, i el 145.4 diu que el que han de vetllar els òrgans de contractació és per obtenir obres, subministraments i serveis de gran qualitat. Millor relació qualitat-preu, gran qualitat. L'objectiu d'aconseguir qualitat en les prestacions. Per tant, la llei de contractes va repetint l'expressió millor relació qualitat-preu, tot i que no la concreta. No la concreta. Diu que ha de ser aquesta major relació qualitat-preu el resultat de l'aplicació dels criteris econòmics i qualitatius. Per tant, per arribar a aquesta millor relació hem d'aplicar de forma coherent i integrada els dos tipus de criteris, els quantitatius i els qualitatius, sempre amb l'objectiu final d'aconseguir prestacions de gran qualitat. Un últim aspecte és el tema de la insistència que també fa la llei del 2017 en què el pressupost bàsic de licitació s'ajusti als preus de mercat i sigui el resultat d'un estudi previ acurat. Allò de fixar els preus així és una mica a voleo, amb la nova llei ja no és possible, sinó que s'ha de fer estudis de mercat, i el preu, doncs, això a la pràctica suposa que en general les baixes que s'han de produir amb la nova llei han de ser més petites de les que es produïen abans. I que en augmentar la probabilitat de que les ofertes que es presentin s'acostin més al tipus de licitació, el preu de sortida, augmenta també el risc de que, usant determinades fórmules, es distorsioni la valoració final. No? És el tema de l'efecte cèntim, que a vegades una petita diferència econòmica, segons la fórmula que apliques, pot suposar molts de punts. No? I amb això es distorsiona el conjunt de la valoració i es trenca tot l'equilibri i la millor relació qualitat-preu. Altres principis de la llei és el principi de transparència, que està a l'article 145, és un principi bàsic, no cal dir que la transparència és un valor de tota l'actuació administrativa en general. Els operadors jurídics, doncs, hem de procurar, doncs, que tots els documents que fem i que totes les nostres actuacions siguin al màxim de transparents. Ha de quedar clar què es valora i com es valora. Per tant, les fórmules han de ser lògiques, han de ser clares i han de ser coherents. I en tant que estem parlant de documents jurídics, els plecs de clàusules econòmico-administratives són documents jurídics, doncs els juristes tenim l'última paraula i som els responsables, doncs, d'aquesta claretat i d'aquesta transparència. Ni les directives ni la llei de contractes estableixen cap fórmula concreta. Aquesta és una potestat discrecional de l'administració, el concretar els criteris, el concretar les fórmules. I en tant que potestat discrecional, la llei ens obliga expressament a motivar els criteris elegits i la forma de valoració. I una cosa que anirem veient també, que és una cosa que es va repetint amb les recents resolucions, és que la fórmula elegida ha de ser coherent amb la prestació que es contracta. Què vol dir que ha de ser coherent? Vol dir que, a veure, si jo vull encarregar els serveis de redacció d'un projecte d'obres i la direcció del projecte d'obres per un import de menys de 60.000 euros, per tant, que no necessito un jurat, i entenc que el preu d'adjudicació no és el més important, sinó que és poc important, i que és molt més important l'experiència de l'arquitecte o de l'equip tècnic que em redactarà el projecte, o la memòria que els hi faré presentar en fase de licitació per valorar, si jo tinc clar que el preu importa poc, el que resulta transparent és que l'oferta econòmica compti un 30, un 20, un 10 o un 5%. I el que no és transparent és utilitzar una fórmula que sobre el paper pot comptar un 50% de la puntuació, però que a la pràctica, quan s'utilitza, només compta un 10 o un 5%. Ser transparent vol dir, l'oferta econòmica compta poc, doncs no cal
dir d'entrada que compta molt i després amb la fórmula resultar que, sigui quina sigui l'oferta econòmica, acaba tenint un valor insignificant. Això, doncs, quan hi ha aquestes manques de transparència, no només es vulnera el principi de transparència, sinó també la major relació qualitat-preu, perquè el que a priori tenia que comptar un 50% del total de la puntuació, al final només compta un 5 o un 10%. Avancem ja que la fórmula proporcional directa, lineal, és la que més s'ajusta al principi de proporcionalitat i és la més clara i la més transparent. És a dir, convé utilitzar les fórmules que tenen una regla de 3 simple directa i no una regla de 3 simple inversa. Això ho explica José Manuel Fernández Martínez en el seu estudi sobre adjudicació de contractes, que inclou aquest quadre que veieu ara en pantalla. Doncs, fixeu-vos que les ofertes, a mesura que va baixant el preu ofertat, en la regla de 3 simple directa, els punts van augmentant de forma regular i proporcional, això és en la fórmula simple directa, en canvi, en la inversa, no hi ha aquesta proporcionalitat, fixeu-vos que aquí només hi ha 2,5 punts de diferència, en canvi aquí ja n'hi ha 4, o sigui, no és proporcional, i a més també fixeu-vos que en la directa la diferència de punts entre la més cara i la més barata són 50 punts, en canvi aquí són només 16. Per tant, aquesta és la fórmula més, la més directa, la més clara i la més transparent. Parlem ja doncs de la proporcionalitat també. La proporcionalitat s'ha de donar, és el que dèiem ara, entre el valor de l'oferta i els punts. Ara veurem casos en què això no es dona. No? El resultat de l'aplicació de la fórmula doncs, ha de ser proporcional. Ho diu la resolució 75/2020 de 19 de febrer de 2020 del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, que fa referència a la licitació de la gestió del servei de subministrament del Servei d'Abastament Públic d'Aigua Potable del municipi de Castell-Platja d'Aro. És una resolució interessant i n'hi farem algun comentari. El plec en qüestió atribueix 55 punts als criteris automàtics i 45 punts als subjectes a judici de valor. La fórmula que utilitza és aquesta que veieu en pantalla, és una forma una mica complicada, però bé, la idea és que la inversió mínima que ha de fer el concessionari són 4 milions d'euros i aleshores es puntua el compromís de fer una inversió per sobre d'aquests 4 milions d'euros. Ja pots passar al següent. Però, clar, què passa aquí? Passa que sobre un total de 35 punts, el 50% d'increment, si sobre 4, entre 4 i 8, el 50% que són els 6 milions, el compromís de fer una inversió addicional de 2 milions fins a 6, això compta 33 punts i mig. I els 2 milions restants, els que van de 6 al 8, només compta 1 milió i mig. Una fórmula atípica, que si veus la pàgina següent crec que hi ha aquí veieu, no? O sigui, comença la línia plana, després es va enfilant, i a partir dels 6 milions pràcticament, o 6 milions i mig, ja és vertical. Per tant, aquí ja, per molta més inversió que es comprometi a fer el licitador, molts pocs punts li donen, no? El tribunal, davant d'això, perquè això va ser impugnat per un dels licitadors, i davant d'això el Tribunal Català diu que la puntuació no guarda una proporcionalitat lineal ni directa amb les inversions que s'ofereixen, perquè sobretot a partir d'aquí, dels 6 milions i mig, 2 milions d'inversió es mouen amb una forquilla molt petita de punts. I diu també el Tribunal que aquest plantejament dissuadeix a les empreses licitadores de presentar ofertes competitives, ja que, perquè això, evidentment, tot això és previsible.
Això, si el licitador s'entreté a fer uns quants càlculs, això que hem vist ara també ho podia veure ell, evidentment, abans de presentar l'oferta. Per tant, que això dissuadeix que es presentin ofertes competitives. Aquí es produeix també, parla d'una societat per decimals, és a dir, això és un llindar de societat que, tot i que l'oferta de 7 milions i mig té una mica menys de punts que la de 8, però pràcticament la diferència és insignificant i, per tant, això és pròpiament un llindar de societat. En canvi, aquest propi plec de clàusules de Platja d'Aro, un altre criteri, que era el compromís de dur a terme aquesta inversió en uns terminis de temps, següent, aquí ho fa de forma molt diferent. Aquí aplica un criteri estrictament proporcional. Si aquesta obra, aquesta inversió que m'has de fer, si me la fas en 6 anys, tens 20 punts. Si me la fas en 7, 16. Veieu aquí, a mesura que s'allarga el temps d'execució, van baixant els punts, però de forma totalment proporcional. En conclusió, aquesta resolució del Tribunal de Contractes diu que la fórmula s'ha emprada, que sempre s'ha de justificar en funció de les particularitats, aquesta és una idea que l'irem veient, la llei sembla que convida a fer trajes a mida en funció del que volem contractar en cada cas, no, la llei no sembla massa partidària d'agafar una fórmula i aplicar-la sempre, igual. La fórmula ha de tenir una proporcionalitat raonable que garanteixi la competència efectiva i que no desincentivi les bones ofertes econòmiques. I llavors, a la vista de tot això que hem explicat ara, el tribunal, a la vista, diguem-ne, del comportament, dels resultats pràctics de l'aplicació de la fórmula, estima el recurs i anul·la el plec. El problema, la reflexió que jo faig, és que el problema en aquest cas no és, o no, el problema no és principalment que la fórmula desincentivi l'augment de la inversió. És a dir, no hi ha cap problema en què l'Ajuntament decideixi puntuar només els primers 2 milions d'inversió. No hi ha cap problema. Vull dir, si les obres previstes en aturant la vigència de la concessió pugen a 2 o 2 milions i mig d'euros, és lògic valorar fins a aquest topall. El que passa és que això, si ho fas, ho has de fer-ho de forma clara. Has de dir, doncs, valoraré l'augment de la inversió per sobre dels 4 milions en 2 milions i mig més. I aquest augment el valoraré de forma proporcional, no amb aquesta corba que va cap amunt, que el primer milió es valora molt i el segon milió, doncs, pràcticament no es valora. Vale, doncs parlem ja dels llindars de societat. El llindar de societat és el punt a partir del qual l'esforç que fa el licitador per millorar l'oferta, sigui amb un menor preu, sigui amb l'ampliació del termini de garantia o amb el termini d'execució, amb un menor termini d'execució, que aquest esforç no es tradueix en una major puntuació d'aquesta oferta. Doncs això linealment és quan, a partir d'un determinat punt, la línia queda plana perquè ja no augmenta la puntuació. Els llindars de societat han estat molt qüestionats, ja ho sabeu, des de la perspectiva de la legislació anterior, que era una legislació, insisteixo, economicista, en què el més important era el menor preu ofertat. I jo crec que avui encara la gent que els qüestiona perquè encara hi ha aquesta inèrcia de l'antiga llei d'aquest criteri economicista. Però en la perspectiva de la vigent llei, de les directives europees vigents, la cosa és diferent i des de la perspectiva del principi de millor relació qualitat-preu, aquestes llindars crec que sí que són admissibles tal com veurem ara.
Hi ha una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, que se us ha passat en la documentació que se us va enviar, de 26 d'octubre de 2018 a l'Ajuntament d'Illescas. Aquest Ajuntament vol contractar un circuit tancat de televisió i sobre un valor estimat de 137.000 euros estableix un llindar de baixa de 20.000 euros. És a dir, totes les ofertes que facin una baixa inferior a 20.000 euros tindran la mateixa puntuació que la que ha fet una baixa de 20.000 euros. En aquest cas, el Tribunal Administratiu Central s'aparta del criteri que havia assentat en anteriors resolucions i del criteri també molt consolidat del Tribunal de Cuentes i d'altres òrgans i sosté que amb l'entrada en vigor de la directiva 2014 de contractació pública, els arguments que justificaven l'oposició en aquests llindars han decaigut. I, per tant, afirma que en el cas que s'utilitzi més d'un criteri d'adjudicació, evidentment, si l'únic criteri d'adjudicació és el preu, això ja no... l'oferta més barata, evidentment, és la que ha de guanyar. Però quan hi ha més d'un criteri d'adjudicació, i en virtut d'aquest principi de millor relació qualitat-preu, el criteri preu no equival necessàriament al preu més barat. I, per tant, en base a això, els llindars de necessitat serien viables i admissibles. Aquesta resolució, doncs, conclou que l'òrgan de contractació ha de configurar els criteris de valoració en funció de les finalitats que es persegueixen en el contracte i en funció dels aspectes que es consideri important valorar. No és el mateix adjudicar unes obres d'asfaltar un carrer que adjudicar un servei de redacció d'un projecte. Són coses molt diferents i, per tant, en funció del que tu vols contractar, has d'establir doncs, els criteris i, si escau, els llindars. També diversos criteris, com en el plec també s'han de determinar com els diversos criteris de valoració es relacionen i es vinculen entre si. Això al final, això que sembla tan complicat de com es vinculen els criteris qualitatius i els quantitatius, és una qüestió de pes, o sigui, és una qüestió de quin pes tenen un i quin pes tenen els altres, quina puntuació se li dona a un i quina puntuació se li dona als altres. Sí que si l'objectiu legal d'assolir prestacions de gran qualitat aconsella i permet modelar el preu, doncs això, i el principi que també insisteix aquesta resolució per justificar aquests llindars és que qui pot el més ha de poder el menys. És a dir, diu, si una oferta anormal o desproporcionada pot ser exclosa, amb més motiu s'ha de poder limitar, posar un topall a la valoració d'aquesta oferta. Si l'òrgan de contractació pot reduir la ponderació del criteri preu, si fins i tot la directiva, l'article 67.2, admet la possibilitat de que hi hagi un preu fixe, de que el preu no sigui un criteri d'adjudicació, sinó que sigui un preu fixe, si això és possible, segons la directiva, doncs també ha de ser possible posar una limitació a la valoració de la baixa del preu. I acaba aquesta resolució del Tribunal, que tot això no suposa cap lesió, allò que preocupava tant amb la legislació anterior, que els principis de control de la despesa, d'eficiència, d'economia, en la gestió, tot això, diu, no suposa cap vulneració d'aquests principis, perquè aquests principis s'apliquen de forma coordinada i objectiva. La millor eficiència ja no és l'oferta més barata, sinó que és la qualitat del conjunt de l'oferta i també la sostenibilitat de l'obra o del producte que es vol adquirir. Per tant, en base a aquesta resolució, que va obrir un camí i que n'ha tingut d'altres que han seguit la mateixa línia en el Tribunal Administratiu Central, estem parlant, en base a això, doncs, són admissibles els llindars de societat.
no només el Tribunal Administratiu Central, sinó també hi ha dues sentències del Tribunal Superior de Justícia de Castilla-La Mancha. Una d'elles, la de 25 de setembre de 2019, que crec que també se us va passar, i aquesta doncs, admet els llindars de societat, el que passa és que està pendent d'un recurs de cassació en el Tribunal Suprem, que encara no s'ha dictat. Doncs veurem quan el Tribunal Suprem resolgui aquest recurs, si confirma la sentència del Tribunal Superior de Justícia i valida els llindars de societat. Hi ha també una norma autonòmica, el Decreto Ley 1/2022 de la Consejería de Hacienda y Administración Pública de la Junta de Extremadura, que justifica també, preveu els llindars de societat i els justifica per evitar que determinades propostes econòmiques afectin els objectius d'aconseguir prestacions de qualitat. Sempre l'admissió dels llindars es justifica amb l'objectiu de no primar excessivament la baixa econòmica i que això vagi en, que aquesta baixa econòmica massa excessiva vagi en detriment de la qualitat de les prestacions. L'article 4 d'aquesta norma de la Junta d'Extremadura diu que en els contractes d'obres i serveis, subministraments o, perquè se suposa que el subministrament, doncs, el producte no és el que és i no variarà, però que en el cas d'obres i serveis, quan s'utilitzi una pluralitat de criteris, en aquests casos es pot establir llindars de societat. Que aquests llindars s'hauran de justificar en relació a les característiques de les prestacions que constitueixen l'objecte del contracte, sempre en funció d'allò que vols contractar. I també diu que, bueno, que la Conselleria d'Hisenda, d'aquesta Junta d'Extremadura, que aprovarà la fórmula i els criteris generals d'aplicació. Han passat, doncs, 8 o 9 mesos, jo ho he buscat encara, aquesta setmana ho vaig buscar, i no han dictat res. És més fàcil preveure-ho amb una norma que no ve després que algú es mulli i aprovi una fórmula en concret. Bé, aquesta admissió dels llindars de societat no l'ha acceptat de forma general el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, però tampoc l'ha refusat del tot. Hi ha algunes resolucions recents que, una concretament, que desestima un recurs en què s'impugnava l'existència de llindars de societat, la 281 de 2021, de 29 de setembre, i una altra resolució també, la 7/2021 del Tribunal Català del 14 de gener de 2021, que diu això, que l'admissió o no admissió d'aquests llindars de societat necessàriament s'ha de valorar de forma casuística en funció de les circumstàncies del cas. I que l'important és, doncs, la motivació de les raons que porten a l'òrgan de contractació a orientar les ofertes, doncs, cap a un criteri més econòmic o més quantitatiu o cap a un criteri més qualitatiu en funció del que vols contractar. Vale. Comencem ja examinar fórmules en concret. Comencem per la fórmula de la directriu 1/2020 de la Direcció General de Contractació Pública. En l'exposició de motius d'aquesta directriu es justifica la necessitat d'establir un model de càlcul de puntuació d'ofertes que sigui homogeni per a totes les licitacions de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic. I que l'objectiu és assolir també una valoració basada en la millor relació qualitat-preu. Aquesta idea d'homogeneïtzar en les grans administracions públiques, jo l'entenc,
no és el mateix un ajuntament que té un o dos òrgans de contractació que la Generalitat, que en té més de 200, és lògic que es vulguin establir uns criteris a seguir per tots els òrgans, però no és la línia que hem vist, que sembla que és la tendència actual, de dissenyar les fórmules en funció del que vols contractar i del que vols primar en aquella contractació en concret. Sembla que la línia, doncs, de la llei i de les resolucions dels tribunals especials va més en la línia de no homogeneïtzar, sinó d'adaptar-se a la prestació que pots contractar en cada cas. La fórmula 5 de la directriu, que és aquesta que veieu aquí, la de baix, la verda, atribueix tots els punts a l'oferta més barata. Si el preu són 50 punts, doncs l'oferta més barata, encara que sigui per poc, doncs aquesta ja s'emporta tots els punts, i les ofertes més cares, doncs, una menor puntuació de forma amb la seva proporcionalitat. De fet, aquesta fórmula, la de la directriu, és l'adaptació de la fórmula que utilitzava abans la Generalitat, que és la de dalt, la fórmula clàssica, amb la diferència que la clàssica era proporcional inversa, no era lineal, en canvi l'actual, la de la directriu, sí que és lineal. Perdó. La M... Aquí ho... Aquí... Sí. Doncs ara no t'ho puc... Això és un factor de ponderació que normalment és 1. És a dir, ara ho explicaré, això, eh? La fórmula admet un factor de ponderació que el que fa, i ara ho veurem, és encara acostar més la puntuació de les diferents ofertes. El problema tant de la fórmula actual com de la fórmula anterior, de la fórmula clàssica, és que quan s'apliquen, la puntuació resultant de les diferents ofertes, la puntuació de les diferents ofertes s'acosta molt entre si. Amb la qual cosa, el factor preu queda minusvalorat. Això, encara que a priori el preu tingui una puntuació de 50 punts, si resulta que l'oferta millor són 50 punts i l'oferta pitjor són 48 o 46 o 44, en realitat no està repartint 50 punts. No està repartint 4, 5, 10. I això pot distorsionar la ponderació feta a priori, aquest equilibri, relació, com es conjuguen, com s'han de... els criteris qualitatius o quantitatius. Si el que a priori tenia que ser 50 punts, en realitat són 5, aleshores tot això trenca l'equilibri entre els diferents criteris i pot suposar, doncs, moltes coses. Per exemple, que si els criteris automàtics eren 50 punts i per tant no es preveu un comitè d'experts, però a la pràctica no són 50 sinó que són 5, potser algú ens pot dir que en aquest cas feia falta preveure un comitè d'experts. S'ha de dir que aquesta fórmula de la Generalitat no és d'ús obligatori per a les entitats locals. Això queda clar en el decret llei 5/2021 de 2 de febrer de la Generalitat, que aproven mesures urgents per a la implementació i gestió dels fons Next Generation. I en base a aquest decret llei, doncs, s'aplica aquesta fórmula de la directriu. Doncs està clar que l'àmbit subjectiu és l'administració de la Generalitat i el seu sector públic. Els ens locals que vulguin podran utilitzar aquesta fórmula, però no hi estan obligats. Clar, si la llei de contractes, com hem vist, estableix com a principi bàsic en l'adjudicació la millor relació qualitat-preu, però ara veurem, no?, què passa quan s'aplica aquesta fórmula, doncs aquí hi ha alguna cosa que falla.
posarem un parell d'exemples. El cas de l'esquerra és fem servir sempre un tipus de licitació 100, imagineu-vos 100, 100.000, és igual, tres ofertes i que el preu val el 50% dels punts, 50 sobre 100. En el cas de l'esquerra, que és una licitació on hi ha unes baixes, diguem-ne, considerables, un 10, un 20, un 30%, el resultat sobre 50 són 40, 45 i 50. És a dir, l'oferta més econòmica, que ha baixat un 30%, només té 10 punts més que l'oferta més cara, que només havia baixat un 10%. I si anem en el cas de la dreta, que és una licitació amb menys baixes, però potser més ajustada als temps que estem, que no són temps de baixes molt altes, amb una oferta sobre 100, una oferta de 98, una oferta de 96 i una de 94, el resultat és aquest d'aquí. És a dir, la diferència entre de punts és un i dos punts. Clar, això el que fa és menys valorar el preu com a criteri d'adjudicació. I si la següent, el que preguntava vostè, el criteri de ponderació, la llei permet aplicar un criteri de ponderació, però si en aquest cas apliquem una ponderació de 1,5, per exemple, les diferències encara són més petites. L'oferta, en el primer cas, de 90, 80 i 70, l'oferta de 90 sobre 100 tindria 43 punts, la de 80-46 i la més barata, sí, 50 punts, d'acord, s'emporta els 50 punts, però l'important no són els 50 punts, sinó la diferència que li treu a les altres, no? Llavors, 4 i 6 punts. I en el cas segon, que les baixes eren més petites, doncs la diferència, aplicant un criteri de ponderació, encara seria més petita. Per tant, això, ja he dit, té implicacions vàries. Ens podrien dir, alguns podrien dir que com és que si en realitat l'oferta econòmica no són 50 punts, sinó que en realitat són 5-10 punts màxim, doncs potser hauríem d'haver previst en el plec un comitè d'experts i que fos aquest comitè d'experts que fes la valoració. Una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, la 4/2016, critica doncs, aquest tipus de fórmules perquè disminueixen la rellevància del pes de les ofertes econòmiques i també diu perquè vulneren l'article 150.2 de la Llei de Contractes, que diu que en la determinació dels criteris d'adjudicació es donarà preponderància als que facin referència als criteris que es puguin valorar mitjançant xifres o percentatges que s'obtinguin a través de fórmules. Si d'entrada la llei te diu que has d'afavorir o has de donar més importància en els criteris de fórmules, i sí, tu formalment ja ho fas perquè dones un 50% de la puntuació en el criteri preu. Per tant, d'entrada estàs complint amb aquest. Però si després el resultat que té això és que no són 50 punts, sinó que estem parlant d'aquestes diferències de preu, doncs no, la cosa no funciona. És a dir, el problema no és que el preu sempre hagi de valdre més que els altres criteris. El problema no és aquest. El problema és que si tu dius que el preu representarà el 50% de la puntuació total, però després, aplicant la fórmula, la diferència entre l'oferta més cara i la més barata són 4, 5, 6, 10 punts, aleshores aquí no hi ha ni proporcionalitat ni transparència i, per tant, són fórmules que jo crec que són vulnerables o són susceptibles de ser discutides.
I un altre problema que tenen, que també ho diu aquesta resolució que comentava aquesta última de la 4/2016 del Tribunal Administratiu Central, un altre problema que tenen és que són fórmules que, clar, si la diferència que hi haurà en el criteri econòmic del tercer sobre és tan petita, fins a cert punt el resultat final és previsible. Si el preu són 50 punts i l'oferta tècnica són 50, però sé que al final la diferència de l'oferta econòmica estarà entre 5-10 punts, quan faci la valoració de l'oferta tècnica puc ja anticipar, veure venir quin serà el resultat final. Vale. Anem a veure una resolució del Tribunal Català de Contractes de l'any 2020, la 180/2020, que analitza una fórmula de puntuació econòmica, doncs d'això, que en la seva aplicació pràctica desvirtua el repartiment que a priori feia entre uns tipus de criteris i els altres. És un recurs especial que es va interposar contra els plecs de la licitació del Servei de Manteniment Integral de les Instal·lacions d'Enllumenat Públic de Badalona, de l'Ajuntament de Badalona. En les pàgines 21 i 22 de la resolució apareixen aquests gràfics. Hi ha el criteri de la millora del preu de servei de manteniment, que són 35 punts, i després hi ha el següent, que és el preu dels treballs complementaris. Fixem, la proporció és exactament la mateixa amb una que amb l'altra, però mirem aquest perquè, com que és sobre 10 punts, s'entén més fàcilment. Aquesta fórmula, quan aquí la baixa màxima és els diferents supòsits en funció de quina és la baixa màxima que es produeix en la licitació. Si estem parlant de baixa, de que les ofertes presentades, la baixa màxima són 35 punts, cosa, 35% de baixa, cosa avui molt poc habitual, tot i això, l'oferta que coincideix amb el tipus, o sigui, l'oferta que fa un 0 de baixa, ja té 6,5 punts sobre 10. És aquesta d'aquí. Si la baixa no és tan gran, però bueno, un 20%, que tampoc és una baixa insignificant, aleshores l'oferta 0 baixa, la que coincideix amb el tipus, ja té 8 punts sobre 10. I a mesura que et vas acostant, doncs ja veieu. És a dir, amb una baixa del 20%, el 80% dels punts, l'empresa que fa 0 baixa ja s'emporta d'entrada el 80% dels punts. Això sembla difícil de justificar, no? I per això el Tribunal Català de Contractes afirma que aquesta fórmula de Badalona, la fórmula en si mateixa i combinada amb el conjunt dels criteris d'adjudicació, desvirtua totalment la ponderació formalment o a priori establerta, no? O sigui, a priori, aquí, molt bé, 10 punts pels treballs complementaris, però en realitat, tal com està això plantejat, no, això no val 10 punts. Això val, en el millor dels casos, 3 punts i mig, i en uns casos bastant probables, d'una baixa d'un 20% o menys, 2 punts sobre 10. Per tant, no hi ha ni una transparència ni una proporcionalitat. I la conclusió és que per tot això es desvirtua, doncs, la ponderació establerta a priori, i per tant aquest plec incorre en un vici de nul·litat de ple dret. Jo he intentat, i he parlat amb algú de la Generalitat també, i jo crec que la utilització d'aquestes fórmules per part de la Generalitat, tant l'anterior, la clàssica, la inversament proporcional, com
la directament proporcional, la de la directriu, respon a la por de que les ofertes, de que, com que en les ofertes tècniques la diferència de puntuació no sol ser molt gran, i això és veritat, no tindria per què ser així, però a la pràctica les puntuacions que es donen en les ofertes tècniques dels sobres B no sol haver-hi molta diferència de puntuació, doncs com que això passa amb la puntuació de les ofertes tècniques, doncs amb la puntuació de les ofertes econòmiques ha de passar quelcom semblant. Si hi ha poca diferència entre la puntuació de les ofertes tècniques i hi hagués molta diferència en la puntuació de les ofertes econòmiques, llavors el pes quedaria, la cosa quedaria desequilibrada pel costat de l'oferta econòmica. Com que a la pràctica en les ofertes tècniques no hi ha molta diferència, doncs hem de trobar fórmules que també atenuïn la diferència de puntuació de les ofertes econòmiques. Amb aquesta fórmula de la Generalitat passa una cosa molt, molt curiosa, que és que l'oferta més cara només rebaria 0 punts en el supòsit que en aquesta licitació s'hagués presentat una oferta que fes el contracte a cost 0. Això, si passem això aquí. És a dir, tornem a un tipus de licitació de 100, una oferta de 90, una de 80 i aquí una de 0. Això és una cosa, en fi, impensable, no? Que algú faci una oferta econòmica que et regali, no? Que et regali el contracte. En aquest cas, la puntuació seria l'oferta 0, la que seria 5 punts, 10 punts i 50 punts. És a dir, perquè realment hi hagi una diferència notable de puntuació, t'has de trobar amb una oferta regalada. Que és el cas de la dreta, encara és més clar. En el cas de la dreta, sobre una licitació de 100, una oferta no et fa cap baixa, 100 punts, l'altra et fa un 20% de baixa i l'altra et fa el 100% de baixa. Llavors, en aquest cas, sí. En aquest cas, la puntuació seria 0, 10, 50. Però, fora d'aquests casos, diguem-ne, de laboratori, perquè això és impensable que algú et faci una oferta a 0 punt, a 0 preu, no? Excepte en aquests casos, la resta, la diferència de punts, ens movem això, entre un 5, un 10, un 10% sobre el total dels punts de l'oferta econòmica. No sé si s'entén tot això que estic explicant. Sí? Vale. I suposo que hi ha gent de la Generalitat aquí, no? O sou més del món local? Hi ha d'haver algú de la Generalitat. Vale, vale. Bueno, millor perquè, si no, poder tornaria en casa amb masses dubtes. Vale. Jo crec que aquí el problema és el que explicava abans, que el raonament és, a veure, en la valoració del sobre B, només no valoraré, no donaré cap punt o donaré molt pocs punts a l'empresa que no m'ofereixi res. A la pràctica, com que tal com acostumem a fer els plecs, les ofertes tècniques, tothom t'ofereix alguna cosa, per tant, tothom s'acaba emportant punts, i el que sol passar encara més és que en la valoració de les ofertes tècniques, més aviat la tendència és acostar les puntuacions, doncs això ho hem de compensar en la valoració de les ofertes econòmiques i que també la puntuació de les ofertes econòmiques també s'acosti entre si. Però això parteix d'una mala valoració de les ofertes tècniques, perquè la idea o el que seria més correcte seria que tu, com vols contractar una prestació,
has de definir les característiques de la prestació i acceptar si de cas millores. Però l'empresa que simplement es compromet a complir les prestacions que tu has preestablert sense cap millora, aquesta empresa no s'hauria d'emportar punts. És a dir, la puntuació de les ofertes tècniques hauria d'estar més... els punts haurien d'estar més diferenciats, hauria d'haver diferències més marcades. I si, pel que sigui, es tracta de prestacions que no es poden preestablir a priori en el plec tècnic, sinó que ha de ser el licitador que t'ha de fer una proposta per completar, no, la prestació, aleshores, quan valorem les ofertes tècniques, també hi hauria d'haver-hi més diferència. Però la tendència no és aquesta. La tendència més aviat és pensar que quan més igualades són les puntuacions, més difícil és que ens les impugnin. La idea és no complicar-se massa la vida amb criteris d'adjudicació, no ho fem massa complicat, que després ens demanaran que expliquem com ho hem fet. I per tant, un exemple, un criteri que es fa servir sovint en contractes de servei, que és valorar la formació que l'empresa donarà als treballadors assignats al servei. Llavors, lo habitual no és valorar el contingut de la formació, la qualitat, no, lo habitual és dir, a veure, va, com ho podem valorar fàcil, això, vinga, 10 hores de formació a l'any, 10 punts, 5 hores de formació, 5 punts, i 2 hores de formació, 2 punts. I vinga, i aquí ara ens hem tret el problema de sobre. Bueno, el problema és que si l'administració té una actitud conservadora i s'esforça poc en valorar les millores qualitatives, doncs el més fàcil és que les empreses acabin fent el mateix i que tinguin també una actitud conservadora i arrisquin poc en la qualitat de les prestacions que ens ofereixen. Com que saben que al final tampoc es valorarà molt a l'empresa que s'esforci en oferir una gran qualitat, doncs tampoc faran ofertes molt atrevides, en aquest qualitativament parlant. Vale, aquesta és la valoració crítica de la fórmula de la directriu. Parlem ara de les fórmules de la Diputació de Girona. Aquí són quatre fórmules que són bastant utilitzades perquè, bueno, perquè les ha aprovat la Diputació i diu que hi ha un estudi al darrere d'un equip amb matemàtics i tot. Hi ha una, la lineal competitiva, que és quan, en teoria, les característiques tècniques del contracte estan molt definides i el que ha de primar és la valoració del preu. En aquest cas, la diferència, diguem-ne, l'oferta de zero baixa té només un 30% dels punts totals. Dic només perquè ja veureu que les que venen al darrere, això puja. Per tant, sobre aquests 100 punts se'n reparteixen 70, diguem-ne, que no està malament. La forma equilibrada, que és la que ve després, és la que està entremig de les altres, de la que hem vist i de la que veurem, són casos en què es poden introduir algunes millores i és un equilibri entre les millores i l'oferta econòmica. Aquí, l'oferta zero, la zero baixa, ja té el 60% dels punts. Aquesta... ja té aquesta puntuació d'aquí. Per tant, en realitat, sobre 100, l'oferta econòmica està repartint aquests 40 punts que queden entre el 60 i el 100. I després hi ha la que se'n diu qualitativa, que és quan diu que han de primar els aspectes qualitatius de la prestació i que es vol desincentivar la competitivitat en el factor preu. En aquest cas, fixeu-vos, clar, l'oferta que et fa zero baixa ja té el 80% dels punts. Això és aquesta és el que es reparteix quan el criteri preu.
I després hi ha la proporcional inversa, que és la quarta fórmula, que és la mateixa que la que hem vist, la equilibrada, però no és lineal, sinó que és amb aquesta corba, no? Aleshores, aquesta coincideix amb la fórmula clàssica de la Generalitat, la que hi havia abans. Bé, això, doncs, també aquest tipus de fórmules han estat qüestionades pel Tribunal Administratiu Central. Diu que aquest tribunal, la resolució 208/2017, diu que resulta inadmissible una fórmula de valoració de l'oferta econòmica inversament proporcional perquè redueix fins a la insignificància la rellevància del criteri preu. A mi aquesta escalat de fórmules de la Diputació de Girona a mi no em convenç. Jo entenc que les administracions grans vulguin establir uns criteris homogenis per a les contractacions. Entenc també que els ajuntaments, encara que no siguin tan grans, vulguin tenir unes pautes, que no hagin d'inventar-se de zero les fórmules en cada plec o en cada licitació, però jo crec que per aconseguir això s'ha d'actuar diferent. Jo crec que, en vez d'anar variant de fórmula, el que tindria més sentit seria variar la ponderació del pes del criteri preu respecte als criteris qualitatius. És a dir, perquè en vez d'anar variant la fórmula, no establim, si posats a establir criteris per homogeneïtzar, per què no tenim en compte, doncs, sempre quatre nivells, no? Quan m'interessa que hi hagi molta competència en el preu, obres amb poca dificultat tècnica, una obra d'urbanització o d'asfaltatge de carrers, doncs el preu que tingui un pes del 70% sobre el total. Quan es tracta d'obres més complexes, en què sí que interessa que hi hagi una competència en el preu, però també s'ha de valorar aspectes qualitatius, doncs un 50%. Quan el preu ha de tenir poca importància, per exemple, els serveis a les persones, doncs posem un 30%. I quan el preu ha de tenir un pes insignificant, per exemple, en les prestacions de caràcter intel·lectual, l'encàrrec de la redacció d'un projecte, doncs un 10%. Això, posats a homogeneïtzar, això em sembla més raonable que no anar canviant de fórmula i, a més, amb fórmules que, al final, el pes del preu queda distorsionat entre els punts que a priori dius repartir i els que al final acaba repartint. Vale. Hi ha alguna altra fórmula? La de l'efecte cèntim, aquesta abans s'havia utilitzat molt, ara em sembla que no tant, que és aquesta. Aquesta fórmula, bueno, quin problema té aquesta fórmula? Doncs en licitacions amb baixes importants, per exemple aquesta de l'esquerra, 100.000, una oferta de 90, una de 80, una de 70, reparteixo 50 punts, molt bé, les puntuacions queden també ben diferenciades. Ara bé, quan les baixes són petites, i això cada vegada és més habitual per la conjuntura econòmica i també perquè si hem de fixar el preu de licitació en base a un estudi econòmic i en base a preus de mercat, lo normal és que les baixes cada vegada siguin més petites, què passa aquí? Que sobre 50 punts es donen exactament els mateixos punts en un costat i l'altre, fixeu-vos, eh? En un cas hi ha un 30% de baixa i la diferència és aquesta, i aquí amb un 1,5% de baixa, 1.500 euros sobre, es produeix exactament la mateixa puntuació. Clar, això no té sentit, no? I això és el que s'anomena l'efecte cèntim. Quan les fórmules que el resultat que donen és que una diferència molt petita en l'oferta econòmica suposa molts de punts. I en aquest cas, l'oferta C
amb una baixa només 1.000 euros més barata que la de l'oferta A, doncs mira, s'emporta 34 punts. Això no funciona. Bé, una altra fórmula que vaig trobar, que també semblava interessant, de Carlos Lérida i Francisco Javier Matilla, és una fórmula així una mica complicada, però dona un resultat semblant, no? En el cas de baixes, diguem-ne, marcades, importants, hi ha un repartiment també diferenciat, hi ha una proporcionalitat entre la baixa i la puntuació que li dones. Però quan les baixes són més petites, de 2, 4, 6 punts, la puntuació pràcticament és la mateixa que aquí. És a dir, són fórmules que no són sensibles a la diferència de les ofertes en valors absoluts. O sigui, no té massa sentit que una baixa d'un 30% acabi tenint pràcticament els mateixos punts que una baixa que aquí, que és només un 6%. No? No. I ara ve la fórmula proposada, la fórmula, diguem-ne, que jo defensava en aquell article que us van enviar en el material, que és una fórmula que, no, evidentment, no me l'he inventat jo, és una fórmula que, molt semblant, està amb un estudi de Manuel Fueyo Bros, que és potser l'estudi més exhaustiu que s'ha fet sobre fórmules de valoració dels preus, i en aquest estudi, que hi havia 40 o 50 fórmules, la número 11 és aquesta, la que està a sota. És una fórmula que té en compte la baixa. Té en compte el pressupost de licitació i té en compte la baixa que es produeix. En el cas de Fueyo, de la fórmula de Manuel Fueyo, el factor diferenciat és aquest CB, que és, ell deia, podia ser o bé el límit de l'oferta desproporcionada o de l'oferta anormal, segons l'article 85 del reglament de contractes, o bé una quantia fixa que s'establís en els plecs. Jo això ho he volgut simplificar i el CB, que és diguem-ne, l'element diferencial d'aquesta fórmula, és el llindar de normalitat quan la mitjana aritmètica de les ofertes menys 10 punts percentuals. I això ara, si cas, ho veiem aplicat a la pràctica i s'entendrà més fàcilment. En aquest cas, tornem al pressupost de 100.000, una oferta de 90, una de 80, una de 70, amb una puntuació de 50 punts. La mitjana aritmètica, la mitjana aritmètica de les tres ofertes són 80.000, la mitjana aritmètica amb menys 10 punts són 72.000 i el resultat que dona és aquest. L'oferta de 90.000 té 17 punts, l'oferta de 80.000 en té 35 i l'oferta de 50 té tots els punts. Amb això coincideix bastant amb les anteriors, però, en canvi, aquesta fórmula, quan les baixes són més petites, és la de la dreta, això es veu reflectit en la puntuació. L'oferta que la màxima, que té 1.500 euros de baixa, que 1.500 euros de baixa sobre 100 no és una baixa molt significativa, doncs la puntuació que té tampoc és molt important. Són 6,8 sobre 50. I d'aquesta forma, doncs, si una empresa ha fet una baixa petita, aleshores el determinant serà l'oferta tècnica, perquè com que les diferències en les ofertes econòmiques no són molt grans, realment el que acabarà puntuant més serà l'oferta tècnica. Aquí no, aquí és diferent, aquí sí que hi ha hagut baixes importants. Per tant, aquí és normal que una oferta que fa un 30% de baixa doncs tingui més punts, força més punts,
que una que m'ha fet un 20 o una que ha fet un 10%. Aquesta fórmula té una peculiaritat, que és que pot donar com a resultat valors superiors a 50. Aleshores, quan el valor és superior a 50, la puntuació queda limitada sempre a 50. Aquesta fórmula admet també variants, però bueno, és igual, això no vull complicar-ho més, però vull dir, el CB també es pot ponderar, si vols passar a la següent. Sí, és a dir, si algú considera que la diferència que hem vist abans de 2, 4 i 6 punts és una diferència de puntuació massa petita, tot i que les diferències de baixes també són molt petites, això es pot ponderar, és tan fàcil com dividir això per 2. Això no ho he posat, però aquí en el PBL menys CB això ho divideixes per 2 i llavors la diferència es multiplica per 2. A la fórmula original donava aquest resultat, i si fas aquesta, ho divideixes, doncs ja et dona una diferència més marcada en les puntuacions. El tema de, en aquest cas, aquesta fórmula té l'avantatge de que el llindar no es pot predeterminar a priori. És a dir, i això jo considero que és un avantatge, i hem vist que hi ha una resolució que ho deia, de que no són bones les fórmules que desincentiven les baixes perquè el licitador ja sap a priori que a partir de determinat punt, per molt que baixi, ja no es li donaran més punts. En aquests casos, com que el llindar no és un llindar fixe, sinó que depèn de la mitjana de les ofertes, el licitador no sap que quin serà, doncs, el llindar de societat. Hi ha qui sosté el contrari, eh? Ja he vist autors i resolucions que diuen que el millor és que el llindar de societat sigui fixe, que quedi predeterminat a priori, i que d'aquesta forma les empreses poden saber, doncs, fins a quin punt se'ls hi puntuarà la baixa, i després poden dedicar-se o concentrar-se en fer ofertes o millores tècniques. Però jo crec que el millor és, doncs, això, que el llindar sigui imprevisible i d'aquesta forma les empreses baixin tot el que creguin que poden baixar, però que no estiguin condicionades per aquest llindar fixe, que ja, a partir del qual ja saben que no se'ls hi puntuarà. En fi, a mi aquesta fórmula m'agrada, és discutible, suposo que també té inconvenients, m'agrada perquè, per això, perquè el llindar de societat no és previsible, perquè evita l'efecte cèntim i perquè té en compte el valor absolut de les ofertes. O sigui, insisteixo, no té sentit que treguin la mateixa puntuació. Tenen darrere, sisplau. No té sentit... més darrere. Això, no? No té sentit que aquestes dues licitacions, una amb una baixa d'un 30% i l'altra amb una baixa d'un 1,5%, al final la puntuació que acabin obtinguent sobre els 50 punts sigui la mateixa. Això, diguem-ne, no vulnera, crec, clarament el principi de proporcionalitat. Hola, bon dia. Soc Imma Soler de l'Ajuntament de Terrassa. Volia preguntar, amb la fórmula que proposeu, que em sembla... jo comparteixo la seva opinió, per calcular la temeritat, que sou partidaris de posar sempre el reglament de la llei de contractes antic, o ho moduleu, i quan ho moduleu, com ho feu? Gràcies. Jo sóc partidari de, per no complicar-nos la vida, i no, jo sóc partidari de fixar el llindar en la mitjana aritmètica menys 10 punts.
Perquè el problema que té aplicar la llei de contractes, a part que és més complicat, perquè a l'article 85 ja saps que hi ha, si hi ha una oferta, si n'hi ha dos, si n'hi ha tres, si n'hi ha més de quatre, tot això ho complica, però el 85.3 diu que quan les, en tot cas es consideraran temeràries les ofertes de més d'un 25%. Clar, llavors ja estàs, encara que sigui una baixa important, un 25%, però ja estàs convertint la fórmula en previsible, no? Si apliques el 85, doncs ja saps que més d'un 25% de baixa ja és temerari, per tant, ja aquí ja no hi haurà més puntuació. En canvi, això és senzill, no? És la mitjana aritmètica, menys de les ofertes, menys 10 punts, i aquí tens un llindar fàcil de determinar i imprevisible. Imprevisible, vull dir, no saps. A priori les empreses no saben on estarà el llindar. I això, per tant, no desincentiva les baixes econòmiques. Bon dia. Bueno, anem a començar doncs la segona ponència de la darrera sessió del seminari 2022, per la qual cosa doncs contem a la senyora Carmen Lucena. La Carmen Lucena doncs sí que ha participat en altres actes i ponències del propi seminari de contractació, però sí que és el primer cop que ho fa com a presidenta, que a més doncs d'aquí també li enviem la felicitació, perquè aquest any doncs l'ha nomenat presidenta del Tribunal Català de Contractació del Sector Públic. La Carme, doncs, com a presidenta, té una llarga experiència en el món local. És una persona doncs que s'ha format a nivell local, amb ajuntaments, entre d'altres, de Badalona, i té una àmplia experiència també com a advocada particular abans d'incorporar-se a l'administració pública i per descomptat en l'àmbit de contractació. I doncs li hem demanat que ens vingui a parlar d'un tema que ja hem avançat abans, com és el tema de la legitimació activa en relació doncs al recurs especial en matèria de contractació. Carme, quan tu vulguis, perquè aquestes presentacions així telemàtiques vosaltres allà són una mica estranyes, però doncs endavant i moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a l'Isidre, a l'Organització de l'Escola d'Administració Pública, doncs per tancar aquest seminari de contractació, que em consta doncs que és l'última sessió, porteu tot un llarg procés veient doncs el monotemàtic de la contractació pública i dels temes que se m'havien assignat. Avui us vinc ja amb una traca final, una traca final de la legitimació, el gran desconegut en els en la contractació pública, que pensem moltes vegades aquest tema d'acabar, bueno, sí, però fins que arribem al fonament jurídic sisè, el que pot arribar a passar, que pot arribar a passar, que estigui dins de termini, que no siguem competents per conèixer el recurs, que l'acte que impugnin sigui susceptible de recurs i de més. I a vegades ni arribem al fonament sisè perquè ens quedem amb el de la legitimació. Una legitimació que en l'àmbit de la contractació pública, com veieu, és d'aquelles disciplines del dret administratiu que no té una acció pública, a diferència d'urbanisme, matèria de medi ambient. En contractació pública, la legitimació de qui es predica, de qui tingui un interès legítim, una vinculació directa amb la situació que està en conflicte, no pot impugnar qualsevol, ni els plecs, ni l'adjudicació, i fins i tot veurem que ni un mateix que ha participat en una licitació a vegades no està legitimat, perquè no té res a treure amb la interposició d'aquell recurs per al que està al·legant. Potser està al·legant qüestions genèriques de legalitat i dius, bueno, sí, però en què t'han afectat a tu? Per tant, en la contractació pública, el primer que ens marquem de moment, todo se andará, és que no hi ha una acció pública. Es parteix, com amb tota la contractació pública, del marc europeu, des de la Carta de Drets Fonamentals en l'àmbit de la Unió i específicament a la Directiva de Recursos, que qui és de qui es predica la legitimació, de que tingui un dret o l'interès d'aquella persona que hagi participat o tingui alguna vinculació amb una licitació en la qual ha volgut optar per l'obtenció d'aquell contracte. Per tant, amb el primer en què pensem és doncs amb els licitadors, amb les potencials empreses, les associacions representatives d'empreses que es volen presentar a la licitació.
I aquesta Carta de drets fonamentals dona, reconeix el dret a la tutela judicial efectiva i a obtenir un jutge, un procés a través d'un jutge objectiu imparcial. Ja porta uns quants anys de rodatge en l'Estat espanyol, que es van crear el Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals i les comunitats autònomes van poder crear els seus tribunals propis com a òrgans independents i imparcials dels que serien els òrgans de contractació. Tot va venir per aquella sentència europea que jo quan estava a Badalona i feies l'anunci del DOUE, que deia, òrgano de contractació, plaça de la Vila número 1. Òrgano independiente que resolverá el recurso. De plaça de Vila, número 1. I deies, jo diria que aquí ja falla algo. Els mateixos. Val? Aleshores, arran de totes les reformes legislatives, s'estableix la necessitat d'aquest jutge imparcial. I es va establir que poguessin ser tribunals administratius, desvinculats, independents dels òrgans de contractació. Com ja sabeu, a diferència d'altres tribunals de recursos contractuals d'àmbit autonòmic o l'estatal, el català té unes vocalies, unes de procedència d'administració de la Generalitat i unes altres de procedència d'administració local, que després, un cop a dins, tot fem de tot, però que obligatòriament hi ha l'aportació d'aquesta visió específica de l'administració local. Tornant al tema de la legitimació, específicament, Carles, passa la pantalla. En la contractació pública cal que hi hagi un interès legítim, una vinculació específica amb l'assumpte de què s'està tractant. Es diferencia així el que seria la legitimació ad processum de la legitimació ad causam. La primera seria la capacitat general de ser titular de drets i obligacions, la capacitat genèrica de ser part en un procediment administratiu, mentre que la legitimació ad causam és aquella interrelació, quina vinculació concreta tens tu en aquell procediment de contractació, per la qual estàs impugnant un plec, demanant l'anul·lació d'una clàusula o estàs reclamant l'adjudicació cap a tu. En les següents presentacions us aporto el que és el criteri consolidat en la doctrina del Tribunal Català, basant-se en consonància amb la resta de tribunals de recursos contractuals i especialment amb la legitimació activa de contractació pública en l'ordre contenciós administratiu. I el mateix Tribunal Suprem tenim reconegut que la legitimació en la contractació pública requiere l'existència d'un interès legítim. I ens ve a dir que en matèria de contractació pública, com us deia, no existe l'acció, és acció popular. I de qui es predica aquesta legitimació ad causam? L'interès, segons el Suprem, se reputa que existe cuando habría que colocar al accionante en condiciones de conseguir un determinado beneficio. És a dir, sempre i quan amb aquell recurs obtinguis un benefici o evitis un perjudici. Per exemple, l'empresa exclosa que vol ser admesa amb independència que surti després adjudicatària o no. Per tant, és un dret reaccional. Reacciono, impugno perquè m'ha afectat directament la meva esfera de drets o interessos legítims. I amb el recurs obtindré un avantatge jurídic. Val. Aleshores, on tenim regulat a nivell intern la legitimació activa? Ho tenim bàsicament a l'article 48 de la llei de bases. Ui, perdó, de bases de règim local. Ui, espera, que canvio el xip. El 48 de la llei de contractes... M'ha traïcionat el subconscient, És que em transporto. Us trobo a faltar, Val. El 48 de la llei de contractes i desplegat, amb regles específiques, en el decret d'organització i funcionament del Tribunal Català i també en el de reglament regulador dels procediments de recurs i que també regula el Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals. Val. Ens movem aquest parell d'articles i allà comença tota, si em permeteu l'expressió, una hiperactivitat mental a l'hora d'analitzar la legitimació activa en cada cas. El 48 ens ve a dir que pot
es reconeix la legitimació activa de qualsevol persona física o jurídica que tingui drets o interessos legítims, siguin individuals o col·lectius, ja comença a obrir-se la cosa, individual, sóc l'empresa exclosa, tinc drets afectats, o sóc la segona classificada i vull rascar per obtenir l'adjudicació. Individuals o col·lectius, col·lectius, estic representant algú altre, uns interessos col·lectius. Aquí, aleshores, entraria en joc la legitimació d'associacions, dels gremis, col·legis professionals. Doncs això, tenir un dret o interès legítim, individual o col·lectiu, afectat o que pugui veure's afectat de manera directa o indirecta, dius, ja està, quan la llei et comença ja amb els adverbis, dius, val, directament, que quedi afectat de manera directa o indirecta per l'acte que s'està impugnant. Val? De manera directa, doncs, bueno, doncs, com us deia, sóc la segona classificada, rascaré l'adjudicació, o de manera indirecta. Un subcontractista pot impugnar? Bueno, ja heu vist la presentació, ara direu que sí. Almenys el criteri català. Però clar, potser hi ha el treballador, com un cas que es va trobar a Andalusia, el 2013, un treballador que va impugnar, el treballador de l'empresa que estava prestant el servei, van excloure la licitació aquella empresa, impugnant els treballadors, per què? Per defensar aquella empresa, l'admissió d'aquella empresa. Estaven demanant un contracte que no hi havia subrogació i per tant deies que perdem la feina. Volem batallar per l'admissió d'aquesta empresa. Per tant, uf, i encara no he acabat de llegir l'article. Interessos individuals o col·lectius que es vegin afectats de manera directa o indirecta per les decisions que estan en litigi, per l'acte impugnat. I ara hi em detindré, i entrarem tota la casuística, d'aquesta persona física, jurídica, amb drets afectats, en fase plecs, en fase exclusions i en fase d'adjudicació. Aquest mateix article 48 parla dels sindicats, que per mi tancaria el micròfon, però diria, jo per mi que els sindicats estaven millor abans amb la doctrina, amb la jurisprudència, abans que amb la llei del 2017, perquè quan estan legitimats els sindicats? Ho ha acotat de tal manera, és la meva opinió, ara personal, ho ha acotat de tal manera que han de fer un recurs futurible, perquè estan legitimats per impugnar. Diu, aquelles decisions dels quals se'n pugui deduir de manera fonamentada, va, o sigui, no llencis fum, vull dir que es pugui deduir de manera fonamentada, que en fase d'execució, no ara quan m'estàs impugnant, sinó que en el futur, l'empresari, qui? El que resulti adjudicatari, incomplirà obligacions socials o laborals del personal que presta el servei. Clar, a partir d'aquí hi ha tres inputs. I clar, hi vas uns exercicis, pobres sindicats, a l'hora d'impugnar, de dir, no, el pressupost va ser delicat, no està desglossat. I clar, amb aquesta manca de desglossi, això pot ser que per tant em fas... I comencen a fer un futurible argumentant, de dir, per poder demostrar això, que es dedueixi de manera fonamentada, que amb aquell pressupost de licitació o amb aquella llista de personal a subrogar, en el futur, qui resulti el contractista, incomplirà obligacions. Al meu entendre, va acotar moltíssim. I pobra la labor dels sindicats que han de fer ara a l'hora de justificar la seva legitimació. Volen impugnar lots? Dit així, dius, i en què t'afecta? No, és que clar, amb els lots, aleshores, el personal de subrogar, que ara està en una sola empresa, aleshores queden desgraçats. No confonguem el que seran incompliments futurs de condicions laborals o socials amb el que són també les molèsties. A veure, hi haurà la subrogació? Sí, jugarà, o no jugarà la subrogació si el treballador diu no, jo no me'n vull anar a la competència ni anar al lot 2, jo a la meva empresa, per el que em queda, per jubilar-me, ja em recol·loca no sé on i faig conciliació. És un dret del treballador a la seva estabilitat. Per tant, és un exercici dels sindicats a l'hora de justificar aquest futurible perquè puguem agafar-los el recurs. Amb tota la doctrina que aquí us he ressenyat, doncs estem parlant de la legitimació dels propis treballadors que es canalitza bàsicament a través dels comitès d'empresa i les organitzacions sindicals. I una cosa, aquell tercer ímpuc del 48, que l'incompliment afecti el personal que presti el servei,
Per tant, això exclouria aquelles impugnacions que tinguin el seu fonament en defensar drets de la resta de la plantilla de l'empresa. Perquè a vegades passa, que diu, vaig contra aquell criteri de la millora salarial perquè, per tant, em crearà a la pròpia empresa crearà desigualtats per fer unes funcions que són similars, simplement perquè aquest està en un contracte públic i l'altre no està en un contracte públic. Per tant, ha de ser una defensa pels que serien el personal que es destinarà en aquell contracte, no per la resta de la plantilla. No, no, si hi ha casos que acabes el cas i dius, avui no he aplicat la llei de contractes, he aplicat l'Estatut dels Treballadors. I al final acabes aplicant el Codi Civil, l'Estatut dels Treballadors, de tot, i dius, la llei de contractes on estava? Només en l'article 48. Però bueno, iura novit curia. Més, i el 48 també diu, doncs això, persones físiques o jurídiques, organitzacions sindicals, i en tot cas s'entén legitimada l'associació empresarial representativa dels interessos afectats en aquella licitació. Entrant al específic i en fase plecs, això. Per tant, estem parlant d'empreses que formin part del sector. Hi ha una mena de judici d'aptitud al principi. Encara la mesa no ha fet la qualificació dels requisits d'aptitud, però els tribunals ja es troben amb la tesitura de, a veure, aquesta empresa, ¿quién le ha dado cirio en este entierro? Va, és una empresa, no?, que sigui del sector d'activitat objecte d'aquell contracte, que sigui potencial licitadora, és a dir, que pugui presentar-se a la licitació i que impugna unes condicions que considera que són restrictives per la concurrència. I penses, va contra una prescripció tècnica, que diu, amb això esteu pensant en un vehicle concret i no en d'altres que servirien per la mateixa finalitat. D'acord, prescripcions. Això vol dir que, per tant, s'impugnen un criteri de valoració, que, per tant, puc oferir-lo o no, no hi hauria legitimació? A vegades s'ha posat damunt la taula, S'ha posat damunt la taula de dir, a veure, impugna un criteri de valoració, però no li impedeix això participar en la licitació. Però clar, és diferent, com amb les fórmules, oi, Carles? És diferent que aquella fórmula li posis amb un criteri de dos puntillos que amb un de 40 punts. Un criteri de valoració que valora l'experiència de més d'un equip jurídic amb 40 punts, doncs l'empresa que impugna diu, escolta, és que això ja em restringeix, perquè és que ja ni presento l'oferta, perquè amb 40 punts per allò que no puc oferir, ja el perdo. Doncs potser aquí sí que es veu de manera fonamentada la legitimació per impugnar aquells plets per una empresa que sí que és del sector, però que està impugnant un criteri de valoració que en principi no li impediria participar a la licitació, però que sí que ja posen entredit la proporcionalitat que es dona allò, que de facto comporta que només la licitació quedi restringida als que puguin aportar aquelles millores. Val, m'he de posar les ulleres, Ja! Val, ho veig millor així, que soc miop. No, perquè soc miop. Doncs ho veig millor. Llavors, contraplecs, doncs les empreses, associacions, gremis, col·legis professionals. I ara us dic, el licitador que ja ha presentat oferta podria impugnar? Per aquí veig cares de sí, quin remi, sí o no? O no? I el depèn, no? El sí o el no i el depèn. A veure, per regla general, impugna i després presenta l'oferta. Fer-ho a l'inversa, presentar l'oferta, ja suposa l'acceptació incondicionada. Per tant, no és lògic que després impugnis. Aleshores, tenim l'article 51b, que l'apartat final diu que amb caràcter general, si ja comença així és que hi haurà moltes excepcions, amb caràcter general no s'acceptarà la impugnació dels plecs per part de qui hagi presentat oferta, perquè per tant ja ho ha acceptat, salvant els casos de vicis de nul·litat de ple dret. I aleshores quan ja veus les empreses i su principi d'igualtat, dius, vale, igualtat, buscant motiu de nul·litat. Dius, va, d'acord, en què t'afecta, que es pugui palpar, que es pugui
que pugui quedar acreditat, perquè comencen a llançar aleshores vicis de nul·litat, buscant motius de nul·litat i sobretot amb el principi d'igualtat. Per tant, la regla general és aquesta. Això no vol dir, i s'ha de fer una interpretació d'aquell article de manera integradora amb el termini de presentació del recurs. Clar, en quins casos trontolla? En aquells casos, per exemple, negociats o licitacions tramitades per urgència, ja d'entrada el termini de presentació de les ofertes, que va per dies naturals, ja no concorda amb els 15 dies del recurs especial, que són hàbils, i sempre acaba el termini de presentació de les ofertes abans. Amb licitacions harmonitzades, no. Però a la que ja estàs, amb una licitació que no és harmonitzada, algú passa, que l'empresa diu, encara tinc termini per impugnar, doncs hem acabat el termini de presentació de les ofertes. Per tant, s'ha de fer una interpretació integradora. No es pot escurçar el termini de presentació del recurs com a conseqüència ni d'aquell precepte ni del termini que s'hagi establert en aquella licitació per la presentació de les ofertes. Per exemple, això ho vam explicar a la 126/2020. Sempre ho hem anat deixant anar segons el cas en les resolucions. Però, per exemple, va haver un cas, la 126/2020, que l'empresa ja era en fase d'adjudicació i aleshores ja deia, va, jo això volia impugnar-ho en el seu moment, però com que el termini de presentació de les ofertes era de 8 dies naturals, no vaig poder. Bé, tenies altres maneres de reaccionar, interposar, ja no potser el recurs, sinó sol·licitar mesures prèvies a la interposició del recurs, tu presentes l'oferta, i després impugnar el plec amb el que diu el 50UB, impugnar-lo per vicis de nul·litat. És a dir, jo presento oferta, però aquí hi ha una vulneració falten publicacions, qualsevol dels vicis de nul·litat i el principi d'igualtat, que sembla que ho aguanti tot. Els treballadors, com us deia abans, podien impugnar els treballadors de l'empresa que ven executant la prestació? Doncs això passa, i es canalitza a través de les organitzacions sindicals, comitès d'empresa, les seccions sindicals, amb tot aquest reguitzell de doctrina que us he posat sobre la diapositiva anterior de les organitzacions sindicals, veureu que les seccions sindicals per si mateixes no tenen la capacitat d'impugnar. No s'explica la seva legitimació, sinó és de la mà del sindicat que formen part. El que està legitimat és l'organització sindical. La secció sindical, com si mirem les seves funcions, no estan per impugnar. Necessiten, per tant, doncs una autorització, un compromís de part del sindicat, efectivament, volem impugnar aquell plec, i ho fa la secció sindical corresponent a l'empresa que està prestant el servei. I els treballadors de l'ens contractant podrien impugnar els plecs de la seva corporació? Doncs també es veuen casos d'aquests. S'ha vist algun cas. La qüestió diferent és l'acte que estiguin impugnant els plecs o la decisió d'externalitzar la prestació d'aquell servei. Per exemple, ens hem trobat recentment amb la 185. Sí. Todas las citadas son del catalán. Cuando no son del catalán, lo he puesto. Alguna, de Central o de Madrid o d'Andalusia, que crec que, o una de Castella. Cuando no he dicho nada, el catalán. Mal. Les exclusions. Controla'm el temps perquè ara entrem en un heavy metal. I a vegades no ho poseu fàcil, A vegades no ho poseu fàcil, a vegades aneu a adjudicar i us heu deixat algú pel mig. Que diu, oiga, jo no m'he vist a l'adjudicació i ara resulta que soc temerari. Val? Llavors, contra les exclusions. Qui impugna l'empresa afectada? Podríem obrir
una casuística o algú altre que vol defensar l'admissió d'aquella empresa, el seu treballador, el seu subcontractista, que diu, ep, que jo sóc el que li servirà el vehicle i farà totes les adaptacions, les transformacions dels vehicles policials. I tinc un compromís amb ell i vull que guanyi, perquè darrere seu està el meu negoci. Per tant, altra vegada ja s'obre una altra escletxa. Però bueno, centrem-nos. L'empresa exclosa. Què ha de fer aquesta empresa? Doncs depèn si l'exclusió s'adopta de forma separada a l'adjudicació. L'empresa podria anar contra l'exclusió i si no, a mi m'espero l'adjudicació i llavors un bombo tot. No, si hi ha dos actes separats, l'exclusió i l'adjudicació, ha d'anar contra l'exclusió, sempre i quan estigui correctament notificada. Diuen, s'ha entrat pel perfil, no està notificada. Les exclusions no s'han de publicar al perfil. Si es publica el perfil és per transparència, l'acte de la mesa, tal, tal, tal. Que moltes reaccionen a partir d'aquella publicació del perfil, ja us dic que sí. I com que es donen, si és en els recursos es donen per notificades amb la publicació del perfil, doncs es manté. Però trobaràs aquella empresa que diu, no m'he enterat. Com que no t'han enterat? Està publicat el perfil? No se m'ha notificat. I és veritat, no se l'han notificat. Llavors, si hi ha exclusió correctament notificada, se'n va o es computa el termini des de la notificació d'aquella exclusió. Si no l'ha impugnat o l'ha impugnat i s'ha confirmat en seu del recurs, aquella empresa passa a ser un tercer exclòs. Ja no forma part del procediment. Per tant, ja no pot impugnar tots els altres actes. I és una exclusió definitiva en via administrativa. Que algú pot dir, no, perquè està impugnada, perquè veus exercicis de les empreses, no, la vaig impugnar al contenciós i, per tant, està encara sub judice. La directiva de recursos diu que aquesta decisió ja és definitiva. Interposa els recursos, però ha de continuar el procediment i tu no ets part d'aquell procediment. Per tant, contra les exclusions, exclusió correctament notificada, doncs contra l'exclusió i, per tant, ja se li tanca el pas a impugnar els actes posteriors. En aquells casos on no ha estat notificada aquella exclusió o s'adopta conjuntament, i jo us he posat de forma expressa o tàcita, perquè a vegades les oblideu, aleshores sí que poden anar, amb carinyo, carinyo, però a vegades allò que passa que dius, ui, aquí hi ha algú que havia superat el pressupost de licitació i s'ha enterat ara, no? Amb l'adjudicació. Amb el risc que això també comporta suspensió de l'adjudicació, de tots els tràmits i demés, o són alguna vegada us emprenyeu, ja ho entenc, davant suspensions d'ofici. Però una suspensió d'ofici contra una exclusió, quan veus que hi ha judicis de valor i dius, si tires milles i després t'has de menjar aquesta empresa, s'ha d'anul·lar tot. Perquè llavors ja no li pots valorar de manera objectiva la seva oferta tècnica, perquè ja ho has vist tot. Jo ja ho entenc. Quan diuen, oh, l'han suspès i no ho havia demanat. Sí, però és pel vostre bé. Ja ho sé, ho sé. Anem a consuminar-ho tot, si us plau. Que empatia en tenim, encara que no ho sembli. Aleshores, deia, no sé per on estava, això, que si s'adopta amb unitat d'acte amb aquella adjudicació o amb el desert, aleshores, sí, doncs van contra aquell acte, contra l'adjudicació o la declaració de desert per discutir la seva exclusió. És el que en diem la doctrina de les vies de reacció contra els actes d'exclusió, que no són acumulatives ni subsidiàries. No, no impugnaré l'adjudicació, l'exclusió, ho faré l'adjudicació. No, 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 el que toca i en cada moment. Llavors, si ens trobem davant un cas d'empresa exclosa en unitat d'acte amb l'adjudicació, impugna aquest acte i es veu que no prosperaria el recurs contra l'adjudicació, és a dir, queda confirmada, per tant, aquella empresa no té res a fer, allà acabaria la seva legitimació. Primer, el TCJ diria, no li has resolt tots els motius, i allà hi ha un motiu, que és la seva exclusió.
I la legitimació activa s'explica no només per obtenir un benefici, sinó també per evitar un perjudici. I aquella empresa se li ha de dirimir què passa amb la seva exclusió, perquè potser es confirma o potser se l'ha de tenir per admesa. I no és el mateix quedar com un tercer al dia del procediment que quedar ni que sigui com a quart de la classificació. Perquè després, si han d'haver adjudicacions successives, allà està. Va? És un cas, per exemple, com us deia per aquí, eh? Què passa si concorreria una manca de legitimació si readmetent-se l'empresa exclosa no obtindria l'adjudicació perquè es mantindria igual? Doncs pues no. Per exemple, entre d'altres, us estic portant doctrina més recent, eh? El cas aquest de la 210-2021. Va ser un cas doncs, que dèiem, bueno, tot i que aquí acabaria el recurs, entrem a analitzar l'exclusió, que no és el mateix quedar-se com exclosa que com a segona, tercera, quarta o última empresa classificada. I després, quina mania, a vegades amb els actes de dir, ratificar tots els actes de la licitació i adjudicar el contracte. I aproveu doblement una exclusió o l'exclusió. Imaginem-nos que una empresa que ha presentat una oferta per sobre pressupost de licitació, fora, exclosa, i després en l'adjudicació l'òrgan de contractació torna a reproduir l'acord d'exclusió que ja va adoptar la mesa. L'empresa ho aprofitarà, eh? Però, coi, allò que se'ns havia quedat al tinter, doncs ves cap allà que ha tornat. Ah, doncs, bé, entre d'altres casos, per exemple, en el que us cito, va ser un cas clar, hem de dir, no, és un acte confirmatori i reproductori d'un altre previ tèrmic consentit. Ah? I en el, per aplicació, per analogia de les disposicions mateixes de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, que no s'admet el recurs contra actes reproductoris i confirmatoris d'un altre. Qüestió diferent és que no li correspongués allò a la mesa i queda subjecte a un acord de ratificació per l'òrgan competent. Val, aleshores sí, que l'acte és aquell. Mm? Ah, però si no, en altres casos, i ara em faríeu la pregunta, quan pot impugnar la mesa, quan pot excloure la mesa i quan l'òrgan de contractació? Per mi té més poder la mesa que l'òrgan de contractació. La mesa pot fer i desfer, és ella la que exclou, menys en dos casos, en les temeritats i en els procediments restringits i tots els que es tramitin igual que aquests, per exemple, sistemes dinàmics de contractació, que mira, farà un parell de setmanes ja en vam veure un d'aquest. Allà la mesa no exclou, sinó que proposa a l'òrgan de contractació l'exclusió d'aquell temerari, l'exclusió d'aquelles empreses, dels candidats del procediment restringit, llevat que l'òrgan de contractació, en aquest cas dels restringits, li ho delegui. Fora d'això, si ha passat el pressupost de licitació, pel 84 del reglament, la mesa pot excloure. Em diràs que a casa meva, pues que ho faci l'òrgan de contractació. Pues que ho faci l'òrgan de contractació. Val. Val. Hi ha altres casos que s'assemblen a les exclusions, però no són exclusions. Són aquells recursos que s'interposen contra la no admissió de l'oferta. No hi ha pròpiament un acte d'exclusió d'aquella empresa, sinó que quan surt publicat el certificat de l'eina sobre digital, per exemple, d'empreses presentades a la licitació, diu, otra, però si jo l'havia presentat, l'oferta, i no estic aquí. Mm? Són aquells, per exemple, incidències tècniques que acaben fent que no pogués presentar l'oferta. Llavors és una anàlisi de legitimació molt vinculada al fons, perquè has d'entrar a veure per què no vas poder presentar l'oferta. Podies haver-la presentat correctament i no hi ha fallo tècnic o algú que ho va presentar per una eina que no era la que tocava i de més, doncs obliga a analitzar el fons per acabar concloent que per tant podies haver presentat l'oferta, no ho vas fer, no ets part d'aquest procediment, manca de legitimació. Una manca de legitimació molt rara, perquè acabes resolent al fons de l'assumpte. No, ja us dic, que hi ha molts casos, aquests que fins d'arribar al fonament jurídic 6, el que comences a donar la volta al món i mirant si tot està notificat i quan un estava assabentat de les coses i de més. Va. Em direu, sempre ha d'haver la notificació, sempre ha d'haver la notificació. Sí, sempre ha d'haver la notificació. Setmana passada vam provar una altra, en canvi, que no hi havia la notificació,
però l'empresa havia fet actes coetanis amb els quals demostrava que sí que coneixia el motiu. Llavors se li va dir, no, prou. Has fet actes concloents que per l'aplicació del Codi Civil, el que us deia, que al final acabes aplicant el Codi Civil, l'Estatut dels Treballadors, abans que la llei de contractes, acabes dient no, per actes coetanis, la teva intenció era fer aquesta actuació i saps perfectament el motiu de l'exclusió. Per tant, m'estàs venent aquí fora de termini. Clar, això demanda una anàlisi exhaustiva de tots els expedients que trameteu, els escrits de les parts i de més. No. Després us mireu, oh, inadmissions, semblen morralla. Quan a vegades dic, està tot correcte, hem d'entrar al fons, oh, que bé, perquè hem d'entrar en bisturí. Les exclusions ja és d'allò, primer fas una radiografia, després porta'm les tisores. Val. Retallat, val. Ara porta'm el bisturí. Perquè anem a veure si, per tant, sabia el motiu d'exclusió, des de quan i això estaria fora de termini o no i ens està aixecant la camisa. Val. O sigui, les exclusions són un capítol a part. Val. Les adjudicacions, bueno, doncs, també l'acte impugnat per excel·lència, les adjudicacions. Ha de tractar-se, bàsicament, a veure, la legitimació en fase d'adjudicació ve determinada essencialment per la seva participació en la licitació. Ha de tractar-se una empresa licitadora que tingui un interès legítim, que en caràcter general l'atorga la participació a la licitació, a la vista de en quina posició està a la classificació de les proposicions i sobretot el que està demanant, que a vegades potser és la segona perquè està al·legant coses i això en què t'afecta. Amb això no guanyaràs l'adjudicació. Per tant, és una anàlisi conjunt de la posició d'aquella empresa en el resultat de l'adjudicació i el contingut del recurs, que el recurs, per tant, li aporti aquell avantatge jurídic o li eviti aquell perjudici. Val, aleshores, vinga, l'última classificada. Pot impugnar l'adjudicació? Perquè venen i disparen. Així com disparen també contra els plecs, que quan veus recurs de plecs dius, ai mare, 23 recursos en un de sol, perquè disparen contra totes les clàusules. I, clar, i és una resolució que ha de tractar de pressupost, criteris de solvència, adjudicació, penalitzacions, bla, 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 bla. En fase d'adjudicació, ve l'última i vol impugnar l'adjudicació. Què li diríeu? Si impugna la segona, la tercera, la quarta i la quinta, ha de disparar contra totes. Dispara contra totes per veure que d'allà pot sortir que efectivament ella sortiria la guanyadora. Doncs aquesta perquè incompleix, aquesta perquè no li tocaven tants punts sinó menys punts, aquesta perquè no sé què, aquesta perquè no sé què, i per tant ho quedo jo. A veure, l'Audiència Nacional acaba de tombar una del central dient una cosa detrás d'altra. De dir, no. I pel sol fet de ser licitador estàs legitimat. Que només aconsegueixi que caigui la primera, bueno, ja es farà l'adjudicació a la següent i si no hi està d'acord, que no impugni. I així successivament. Si us dic això, em direu, ocho, si ja veu a un any, ara tocaran 3 anys. A veure, anem a posar-ho tot en una mateixa balança, ara vull. Posem-ho en una mateixa balança, bé, tampoc no és qüestió, no s'admet, tampoc no està regulat, les reconvencions, de dir, jo incomplo, però tu també. En tràmit d'al·legacions et trobes al·legacions creuades. Tenim el principi de congruència, i no podem separar-nos del que ens està demanant. Després ja se li dirà òrgan de contractació, o depèn, del que tracti l'assumpte i ja diràs, òrgan de contractació, vale, sí, escombrem des d'aquí, però neteja-ho tot, perquè s'han creuat aquí unes al·legacions que per tant posen de manifest que la valoració de les ofertes passava alguna cosa. Això, guiats pel principi de congruència i que no hi ha ni tràmits de reconvenció, ni rèplica, ni dúplica
a través del tràmit de delegacions. Que estaria molt bé? Sí, sí, llavors ho neteges tot en el mateix moment, però no ho tenim regulat així. Val? Disculpa, dime. Sí, sí, acredita que caerían todas las previas. Yo no tengo por qué acreditar que caerían todas las previas. Yo puedo, hago cinco empresas, o sea, dice así, yo quiero el sexto. Yo puedo, el primero, segundo y el tercero. Supongamos que yo quedo el sexto. Y un punto, primero, segundo y tercero. No pasaría porque el cuarto y el quinto estarían por delante, ¿no? Pero bueno, pero es que el segundo impugna al tercero y al cuarto. Y el tercero impugna al cuarto, al quinto y al sexto. Y podría ser que cayeran todos y quedara yo. Si puede darse caso. Vale, vale. Vale. Pero en el mismo recurso o en todos separados. Cada uno pone. Bueno, claro. Cada uno pone su recurso. Sí, pero no, claro, sí, pero, claro. Pero yo no he impugnado a todos. No, no, no. Esto ya no lo he apuntado porque ya. També veureu moltes vegades acumulacions de recursos. Val? Acumulacions de recursos que veus que pues esto, el quinto va contra el segundo, el otro va ta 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 ta. Aleshores, això sí, com que tots han exercit les impugnacions, s'acumula. Podría ser, a ver, todo se va a meter en el mismo saco, todo se va a meter en el mismo saco. Ahora bien, si ya se ve que no cae alguna empresa intermedia con todo. Sí. Sí. A ver si te estoy siguiendo. Mismo ejemplo, sí. Seis empresas. Sí. Y tú me dices que yo debería reclamar a las cinco anteriores, sí, para que me admitieran el recurso, porque si no, no carecería de legitimación, porque no, sí, podría hacer el primer puesto. Sí. No serviría nada el recurso. Mm. Vale. Vale, no ha impugnado contra todas las demás. Pero hay otros recursos. Pero yo, sí, claro, pero estamos con mi recurso primero. Sí. Dejemos los otros. Yo impugno la cuarta, la quinta, la cuarta, la tercera y la segunda, pero la primera no. Tengo legitimidad, y en ese momento tengo legitimación para poder presentar el recurso, porque no llegaría el primero. No. Dicen no. Pero bueno, pero es que entonces otras empresas presentan recursos contra la primera. Vale, claro. Pero a mí ya me han dicho que no, el tribunal. No. Ah, sí. No, porque lo acumularíamos. Lo acumularíamos para analizar, hacer el árbol genealógico de tot plegat. Eso es lo que he preguntado. Eso es. ¿Vale? Claro, si hay impugnaciones muy separadas, quizás pasa desapercibido. Pero cuando ya vemos que contra un mismo acto se suman 4, 5 y 6 recursos, no los sacamos individualmente. Hacemos un análisis en conjunto. Y es quizás, entonces sí, que no por tu recurso vas a obtener, sino por el otro. Claro. ¿Vale? Sí. Jo tinc una pregunta, perquè tu has comentat que la mesa proposa per la baixa temerària i l'adjudicació a l'òrgan de contractació i per la resta resol. Pot resoldre, sí. Clar. Llavors, per impugnar, o sigui, tu has dit que s'havia de notificar perquè puguin una exclusió. Sí, la notificació. Nosaltres el que fem molt és, en el sobre B, diem, si no s'obté X, clar, punts, no passes, clar, a la següent. Llavors, no en tenen X punts ja i no passen, i llavors et podrien impugnar. Sí. Què passa? Que, clar, nosaltres la mesa fa actes i les publiquem, sí, però per amb el que tu m'estàs dient, he de notificar l'acte perquè no tinc res més. Clar, perquè però per enòtum, és a dir, per enòtum notifico, sí, l'acte. Sí, sí, com si fos una adjudicació. És a dir, el concepte de notificació, l'acte íntegre que es notifica amb el seu peu de recurs. Ja, però jo, però el que no, o sigui, ja t'entenc, eh? Bueno, només ho faria en el cas que n'exclogués alguna, perquè si no, llàstima de fer feina, perquè si no n'és clos cap de passar del B al C, pues llàstima, no? Però si m'impugnen, és que ja ho han vist, i per tant és que s'han donat per notificats. Llavors, l'única cosa que em podria passar és que m'impugnessin a l'adjudicació i tu m'invalidessis tot el procediment perquè he obert el sobre C, seria l'única... És el que anava a dir, posa-ho en una balança. Seria l'única cosa. Ja sé que tenim pressa.
Però posa-ho en una balança, perquè quan no arriben a la mínima puntuació acostuma a ser pels judicis de valor. Clar, tu vols dir, si no, si jo et dic, si m'impugnen, ja m'impugnen abans d'obrir el fe, no? Perquè ho han vist publicat i m'impugnen. Si no ho he notificat, em podrien impugnar amb l'adjudicació el tema del bé i llavors tot em quedaria invalidat el procediment. Per tant, sempre que exclogui alguna en el bé, notifico. Notifica. Que molta gent impugnen quan ho veuen al perfil, però qui vulgui tocar els nassos ho farà. Però no ho saben. No ho saben? Sí. Hi ha una que sí. Un parell que sí. El que aleshores ve i diu, jo no he rebut res. Perdona. I això no és per llei de contractes, aleshores, ni un moment. Llei de procediment, eh? És l'altre dels que acabes el cas amb el Codi Civil, l'Estatut dels Treballadors i la llei de procediment. Llei de contractes, res. Cap. Exclous i fas classificació i proposta d'adjudicació, no? Exacte, fem un acte conforme aquella és possible baixar temerària, se li demana, tal, ho aporta i a la mateixa acta d'aquest realment queda exclòs o no queda exclòs i se li adjudica amb aquest o amb qualsevol altre i el que sigui. No, se li adjudica no, se li proposa aquell, bueno, perdona, se li proposa en el... Aquestes són les que impugnen molt i no són susceptibles de recurs. Clar, perquè no... No són susceptibles de recurs. Per què? Primer, perquè no és una exclusió encara, perquè li falta l'acord de l'òrgan de contractació. I deies acte d'adjudicació. No, és que m'he equivocat. La proposta... Que ja ens entenem, li diem l'acte d'adjudicació, però no, poden passar moltes coses també d'allà. Sí, que requereixis... Aquell no compleix, has d'anar al següent... Vull dir, encara és molt futurible, encara és un acte... que crea expectatives i encara no ha creat dret. Per tant, encara està, el que se'n diu, dins de, no per un caprici del Tribunal Català, jurisprudència europea, en l'esfera de reflexió interna. És a dir, encara està en tràmite. Per tant, la baixa temerària només te la poden impugnar amb l'acord de resolució de l'òrgan de contractació. De l'òrgan de contractació, que pot ser per separat de l'adjudicació o amb la mateixa adjudicació. Normalment ho veiem amb la mateixa adjudicació. I si t'ho fan abans només és dir reflexioni a veure si per què hem exclòs. Clar, quan s'exclou un temerari i impugna aquest dient que no, que la seva justificació estava correcta. Quan s'ha admès a un temerari llavors és el següent. El següent de la llista que va contra l'adjudicatari i diu no, temerario. Però que nosaltres no hem de notificar el temerari. O sigui, li notifiquem perquè s'expliqui, però un cop s'ha explicat no li notifiquem res i ja directament... Fins l'acte, l'admeti o l'exclogui. Que tampoc pot impugnar perquè ha d'anar, és una proposta... Exacte, i quan pengeu l'acte, impugnen allò, és quan el tribunal diem no és susceptible de recurs, esperi. 11 d'agost, i era un Next Generation. I vam dir que no és susceptible de recurs, ens vam reunir els dijous 18 d'agost. Perquè no és hàbil, no és inhàbil l'agost. Sílvia ens va enganxar tot el cap de setmana. I allà estàvem, amb el Next Generation, per dir-li que esperi, que encara està reflexionant l'òrgan de vacaciones. Sí. Sònia. Ara m'ha creat un dubte. Has dit que notifiquéssim l'acte de la mesa. No es pot notificar només l'acord que ha pres d'excloure per el motiu que sigui? No tot l'acte? O s'ha de reproduir tot l'acte? No, aquest és llei de procediment. L'acte impugnat, vull dir, entenc el que faci referència a aquella empresa. Per exemple, s'exclouen de diverses, no sé, penso, i tu m'estàs dient, no, jo només li dic, en l'acord tercer a vostè li afecta tal, peu de recurs. Entenc que sí, perquè li estàs notificant el que li afecta a ella directament. El text íntegre de la resolució en quant a el que li afecta a ella. Val, per tant, seria correcte. Ara et dic això i seria necessari tot l'altre perquè resulta que són lots vinculats.
Bueno, no, si fos més complexa, però si no és tan complexa, senzillament és... No entres en escletxes. Però ara també, quan ha fet la companya diverses preguntes, se'm generaven molts de dubtes, perquè tenim clar que hi ha certs actes, no, de, o motius, millor dit, d'exclusió, que estan en aquest procés de que l'òrgan de contractació pot apartar-se de la proposta que fa la mesa i que, per tant, com que no és ferm, encara no és susceptible de ser impugnat. És correcte fer aquesta interpretació de que quan hi cap el recurs especial és en el moment en què la mesa va declarant, no? Per exemple, imaginem que estem en la fase ja final, que li hem de reclamar la documentació prèvia per ser adjudicatari, sí, exacte, i llavors no te la presenta correctament i aquella oferta que a priori era la millor, com que no acredita, ja no la pots proposar com a adjudicatària i l'exclous. Allò és un acte ferm de la mesa? És un acord ferm de la mesa? O encara... Ferm no, perquè ferm seria si es pot, que ja no es pugui impugnar. Bueno, no, ferm. S'hauria de notificar... S'hauria de notificar, no? però entra dins aquesta part de que és acte impugnable amb recurs especial, sí, perquè és un acord de la mesa. Sí. No cal, sí, que ratifiqui aquesta... No, entra dins de les facultats de la mesa. L'òrgan de contractació. Perquè, exacte, diguéssim, exacte, la mesa el que acabarà és proposant-li un altre, exacte, adjudicatari. Exacte. I una pregunta, en els recursos especials en matèria de contractació, val, és potestatiu, l'empresa pot triar fer aquest recurs o fer el contenciós. Prèviament pot presentar unes al·legacions a l'acte de la mesa? I en quin sentit les ha de respondre a la mesa, entrant al fons? A veure... Partíem d'un acte que era susceptible de recurs? A veure, si per tant s'està davant un acte susceptible de recurs i presenta unes al·legacions... S'entendrà com a recurs. Claro. Clar, si aquell acte era impugnable, és quan es requalifica per la llei de procediment. És a dir, no me l'ha titulat recurs, val? Clar, però si va contra un acte que era impugnable, l'has de requalificar, diguéssim, i passar com a recurs especial. Val. Si era una proposta, sí, que per tant no és susceptible de recurs, una proposta d'adjudicació, va contra una proposta d'adjudicació, per dir-te, li esteu proposant l'adjudicació, un que considero que és temerari. La proposta no és susceptible de recurs, per tant, et pot presentar unes al·legacions perquè tu, segons el que diu la llei de procediment, siguin tingudes en compte quan es dicti l'acte definitiu, l'adjudicació, sí. Les al·legacions entenem doncs, que és com un recurs ordinari, o li hauríem de donar la forma d'entendre que està presentant un recurs ordinari que no seria possible en tant que aquell acord hagués estat, exacte, susceptible de serien recurs especial. Serien al·legacions... és el 44... Què és el 44-6, Sílvia? El 44-3, 44-6... L'últim del 44, dels actes, el contracte i els actes impugnables, que diu... Contra altres actes de contractes que siguin susceptibles de recurs, els interessats el que podran fer és presentar al·legacions a l'òrgan instructor o a l'òrgan de contractació perquè s'hi arreglin conforme a derecho i sense perjudici de poder-ho al·legar quan impugnin l'adjudicació. És a dir, contractes que no són susceptibles de recurs sí que et poden presentar al·legacions, perquè quan es dicti l'acte definitiu, tu ho tinguis en compte, és veritat, ens vam equivocar amb aquelles puntuacions o amb aquell, faltava aquell tràmit, o que sigui. Bàsicament, si és susceptible de recurs especial en contractació, no es pot admetre o recurs especial o contenciós. Sí. Si no, no hi cap cap altre. No, exacte. No és, exacte, vull dir, no és allò de dir, ai, si no llavors és un recurs de reposició, ho he de resoldre aquelles al·legacions com a... No, perquè estem davant un contracte que té recurs especial, no recurs ordinari. El que passa que l'acte és impugnable o no impugnable. Si és impugnable, tu ho hagin titulat com tu hagin titulat, cap al tribunal, requalificat. Que era un acte que no era susceptible de recurs perquè estan anant contra un informe de valoració d'ofertes, contra... Pues tu, per tu, govern intern, no? Ara has dit una altra cosa que m'has sortit de l'alarma. Dius, l'haig de requalificar. Clar, si està presentant unes al·legacions, vale? Amb un recurs susceptible especial, vale? Amb un acte susceptible de recurs especial,
i que te diu que si no les atens es veurà obligat a impugnar aquell acord, haig de donar-li jo la interpretació de que està presentant un recurs especial en matèria de contractació? Això perquè, ho fan moltes associacions, que fan els recursos ad cautelam. I ja se'ls he dit més d'una vegada que de recursos ad cautelam, no. Si vols impugnar, impugna. Val? Perquè a vegades veig algunes coses que dic que això em sembla que és una coacció. Arran de... Fa un parell d'anys vam començar dient els cautelam, com aquella que no, eh? És a dir, que volen impugnar aquella clàusula, sí o no? Però se li ha de contestar... I si no atén la modificació, impugnaré. Però què hem de fer? Nosaltres contestar o passar-vos-ho? No, allò és un recurs especial. I ara com? El comportament que s'ha vist a partir de... d'anar avisant recursos ad cautelam, no. Si vols impugnar, impugna. Sigues clar, però no vagis a dir modifica la clàusula, i si no, que això ja serveixi com a recurs especial. Quina tendència s'ha vist? Que presenten recurs al tribunal. I en otro sí digo, estan dient, per si de cas, a la vista del recurs, l'òrgan de contractació modifica la clàusula que impugni, s'entengui ja per desistida. Que s'entengui ja per satisfeta, desistida, i dius, vinga, va. Val. Val. No, no, hi ha de tot. Enginyeria jurídiques vàries. Sí, el 6, l'últim. Ara no sé si el 3, el 6... I una pregunta. El tribunal, quan rep un recurs d'una empresa, normalment no mira si aquest acte que està interponent el recurs és recurrible o no, no? Perquè és que nosaltres ara tenim un que van impugnar un acte que no era susceptible de recurs especial i hem tingut que enviar tota la documentació i dius, bueno, però si és que estan impugnant un acte que no... El filtre el fem, però independentment d'això s'ha d'enviar l'expedient i l'informe de defensa. Ja, ja, però vull dir que s'estalviaria feina al tribunal i als organs. O no, a vegades tenim sorpreses. A vegades hem tingut alguna sorpresa de que aparentment sembla que no és susceptible de recurs, i s'ha presentat un informe dient no és el tipus de recurs i hem de demanar un complement de l'informe de dir no, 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 sí que és el tipus de recurs, pronunciar-se sobre el resto de l'assumpte. A vegades no és tan clar, eh? I la llei tampoc no diferencia, de dir, depèn si ja no és acte susceptible de recurs, ja ni s'envia el mateix dia que es presenta el recurs, estem obligats a comunicar-ho a l'òrgan de contractació. Qüestió diferent és el 55, quan diu que ja quan ja ho tens instruït, si m'has dilació, te'n vagis cap a la inadmissió. Però fins aleshores és possible doncs, que necessitem veure l'expedient per si realment està fora de termini. Nosaltres quan entrem els recursos cada dia els mirem, perquè cada dia presenten recursos, cada dia. Cada dia. Hi ha altres tribunals que diuen, jo rebo 2-3 a la setmana i jo 7 al dia. 7 al dia, val? Automàticament ho comuniquem als òrgans de contractació. Envien l'expedient, a vegades l'envien tot o la part suficient acompanyat d'un informe on bueno, pues, parli dels possibles motius d'inadmissió del recurs i sobre el fons de l'assumpte. Perquè si després s'ha d'entrar realment allò no està fora de termini, o sí que és una empresa legitimada i l'acte sí que és susceptible de recurs, doncs aleshores, clar, tenim un informe... Vull dir que hi hagués un filtre per estalviar feina tant al tribunal com a les entitats. Mira, amb les inadmissions donem la volta al món i poques vegades tornem al Born. Sí, cada dia quan entren els recursos, clar, mirem el perfil. Vols aigua? Vols aigua? Algun xiclet o alguna cosa? Ai, pobre, que... Val. Exacte. Quan entren els recursos, ja mirem.
mirem si és Next Generation, a partir de quines dades, les que ens hagi pogut dir l'empresa que recorre i les que es poden veure del perfil de contractant, si és Next Generation, i més o menys quan l'acte que estan impugnant ja veus el perfil de què es tracta, ja te'n sumes si potser això està dins de termini, fora de termini, a vegades dius, home, doncs pel perfil ja està fora de termini, llevat que l'acte estigui notificat abans del perfil, llavors de totes, totes, ja estaria fora de termini. Clar, necessito l'expedient per veure-ho. No, fora de termini això sí, però clar, si és un acte de la mesa que no és recurrible i després no han impugnat l'acord d'adjudicació. Vale, algun cas que s'hagués molt clar, s'ha tornat amb algun escrit, però en casos, per exemple, en què el recurs s'havia presentat a l'òrgan de contractació i l'òrgan de contractació ho enviava al tribunal i deien, per què ho envies? Si no és susceptible de recurs i per tant és que ni ha vingut al tribunal. Ho hem fet en aquests casos. És a dir, per què m'ho estàs enviant? No, si no és susceptible de recurs. Però quan l'empresa ha vingut al tribunal, la llei et diu, ho has de traslladar a l'òrgan requerint-li l'expedient, l'informe. A l'informe, informeu el que considereu. Però és possible que potser una cosa neix d'una manera, sembla que sigui una inadmissió i al final no ho és. Els recursos que s'interposen contra plecs de contractes de l'àmbit de serveis socials, que són molt delicats, amb molta afectació a la ciutadania, i que sistemàticament hi ha algunes associacions o entitats empresarials que presenten allò de manera com onda expansiva a tots els plecs que es facin, i hi ha bastantes resolucions d'altres tribunals, d'altres comunitats autònomes, que són contundents a l'hora de no admetre els motius del recurs, o fins i tot en el nostre cas ens sembla, segons el nostre criteri, que és extemporani. Clar, automàticament jo, aquestes entitats o associacions que ho fan de manera sistemàtica i que hi ha resolucions en el mateix sentit reiterades a moltes altres comunitats autònomes i que ho van fent, jo crec que, no ho sé, ara aquí llançaré una llança. Molta! Sisplau, perquè és que clar, és una mica abusiu i ens genera una inseguretat. I més quan ens trobem que a l'hora de fer, entre cometes, les continuïtats que no podem fer, el 29 de moment no ens dona massa empara, no? Ens parla amb els termes que ens parla. Llavors, clar, estem en una espècie de limbo jurídic a conseqüència d'un recurs absolutament temerari interposat per associacions empresarials que ho fan per paralitzar o per crear, no sé exactament què els beneficia, perquè no ajuda ningú, això, penso. No sé si que estaria bé que hi hagués contundència amb aquesta manera anys, de fer. Amb aquests 10 anys del Tribunal Català sí que ja hem vist. No? Ja aquí ja està abonat, sí. I ja, encara que no ho sol·liciteu, ja ho palpa el tribunal i pot. Però en aquests casos aviseu també vosaltres. Per si de que... Què vols dir-ho? Aviseu en el sentit de dir, escolta, la quarta vegada que m'està impugnant i per el mateix, no, no té sentit, bla, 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 molta. Uh-huh. A vegades ho diem, nosaltres, però... fins i tot amb un extemporani, un que presentava acte a contractes no susceptible de recurs, que dius, és que si és la tercera vegada que t'ho dic. És la tercera vegada que t'ho dic. Encara que fossin òrgans diferents, però el mateix acte i la mateixa empresa. Se'n va endur alguna. Clar, des d'aquesta perspectiva, que dius, ai, doncs, a Terrassa només conec el de Terrassa i el dels altres no, però sí que els tribunals, Cerdanyola, Terrassa i tal, pum, la mateixa empresa, veiem aquest comportament, i és reiteratiu, i se'n va endur molt tard, no sé quins eren, potser eren de l'ICS o no sé. Però aquests altres casos que us pugueu trobar, i que ja vosaltres ja... Sí, ho diem. No, que això és desmesurat, tal. Clar, aviseu. Clar, que aviseu, és a dir, i a més, concorre això i em provoca aquests perjudicis, i quàntum, que moltes multes veureu... Te'ls hem de quantificar, és que moltes vegades no tenim temps de quantificar. Vale, però bueno, no passa res, simplement aleshores nosaltres quan acabem,
Molta, de tanto, a tanto. I sense que s'hagin aportat més dades per poder quantificar d'una altra manera o incrementar l'import de la multa. Hi ha un òrgan de contractació que en canvi diu aquesta impugnació em suposa deixar de no tenir un adjudicatari que em suposa aquest estalvi, cada mes suposa que he de pagar de més tant. Ja està, traiem calculadora i es pondera. Que no podeu calcular? Vale. No, a vegades no. Simplement és quan veureu l'afegitó final i sense que s'hagin aportat més dades per quantificar l'import de la multa. Una cosa és la penalitat que li pot dir i l'altra la indemnització que no m'hi diria jo. Tu la penalitat la pots posar igual encara que jo no quantifiqui. La indemnització per danys i perjudicis, almenys la que està prevista a la llei de contractes, no és per el que estàs dient ara. La indemnització de danys i perjudicis és que l'empresa pugui demanar que l'indemnitzeu per danys i perjudicis. No, jo t'estic dient que tu dius que no cal que ho fem el càlcul si no ho sabem. Llavors, si no fem el càlcul, tu no el penalitzaràs. Sí, jo penalitzaré per les regles del càlcul de la multa que té el tribunal. L'únic que no faràs és ampliar... Claro, que a vegades diu, una multa, 2.000 euros, això és una paqueta de minuta. Bueno, sí, però és que no tenia més, però pel valor estimat, i si no concorre, si només ens quedem amb el llindar de la temeritat, llindar de temeritat, temeritat i no hi ha mala fe, i altres perjudicis, que si les típiques, no? el barco de Chanqueta no me moveran, no? I continuo prestant el servei, i tal, doncs clar, tot això ho tenim pautat de suma i sigue, i quan hi ha un òrgan de contractació molt gran de l'àmbit sanitari que diu això, una vegada deia, això em comporta, no sé si ens va arribar a dir, com uns 300.000 euros cada mes. I justificat, mireu l'oferta i mireu les factures que estic pagant. Aquest no només el tribunal arriba a l'administració local, arriba també a l'administració de la Generalitat, acords marc i valors estimats astronòmics. El 2020, última memòria tancada, el 2020, els valors estimats, la quantia que va arribar a valor estimat de tot l'impugnat al tribunal, el 2020, 6.500 milions d'euros. Que ho vaig passar a pessetes. Això vol dir que té una edat ja. Ho vaig passar a pessetes. Estem parlant de bilions. Hi ha contractes amb... No només la vostra neteja viària, hi ha valors estimats astronòmics. Per on anava, Carles? Estàvem amb les adjudicacions. Bueno, sí, allò, l'última classificada, que llavors ella ha dit la tercera, la quinta, la quarta. Una pregunta molt ràpida. Quan hem d'entregar la documentació, que normalment tenim 2 dies... Sí. Però mai ho podem fer. Sí, però l'agost ve que no ho envieu. I nosaltres estem allà, tens això. Què passa amb això? És broma. Què passa? Que ens esperarem una mica. No passa res, llavors, no? Sí, home, a veure. Som conscients dels 2 dies. I no és el mateix una neteja viària que un contracte que no s'està tipus de recurs. Ja recordo la meva neteja viària, l'última que vaig fer. Ja no eren sobres, a vosaltres està igual, eren armaris. L'armari A, l'armari B i l'armari C. Home, si t'he d'enviar tot això al tribunal, també li deia una miqueta de pròrroga, per favor. A veure, som conscients. Ara bé, tampoc no és lògic que estem davant un Next Generation que per llei ho hem de resoldre en 5 dies, 5 dies, i passen els dies i no rebem res. Que aleshores, quan hem de dir òrgan de contractació, sap que té un Next Generation que hem de resoldre en 5 dies? 5. I l'agost no és inhàbil? I fem tot. Aleshores, sí que és possible que rebeu alguna carteta dient, escolti, després sou vosaltres els primers interessats, que he perdut la subvenció. Però que a veure, que empatia en tenim davant el cas, en quin dia ens ha caigut,
que bueno, doncs aquí aleshores ho envia de manera trossejada. Mira, t'envio l'expedient, però és que l'informe, el que m'ha de nodrir, l'informe està de vacances o s'ha agafat un assumpte propi i el tindré la setmana que ve. Bueno, doncs, llavors ja veureu les resolucions que surten, en tal data es va completar la tramesa de l'expedient. I després hi ha l'empecinamiento, el que ja ha rebut la carteta i no rebem res, el que ha rebut la carteta i dius, no estem en agost, no estem en vacances de Nadal, ni res, què passa aquí? Val? I aleshores ja aquest potser s'ha endut alguna menció en la memòria o en la resolució. Però bueno, han sigut casos puntualíssims. Sí. ¿Y podría alegar a la empresa que el informe se ha emitido fuera de plazo y no ser válido? Sería, creo yo, no válido no. Si acaso una irregularidad no invalidante. Y el tribunal creo yo que es soberano para decir, quiero escuchar a todas las partes. Pero cuando la ley de procedimiento administrativo dice que los informes se han de emitir en el plazo de 10 días o no constarán para poder hacer la resolución, ¿a qué vendría a ser igual? Lo emitido fuera de plazo puede no ser tenido en cuenta. Puede no ser tenido en cuenta. Pero hay casos que incluso el propio tribunal dice, órgano de contratación de tu informe, que es solo una relación de hechos, quiero un informe complementario que se pronuncie sobre esto. Por el bien del órgano de contratación también, ¿eh? Porque es que si no estáis vendidos a lo que dice la empresa. Y alguna vez ha pasado, ¿eh? Ante el empecinamiento que no me mandan nada, no me mandan nada, pues oiga, la ley prevé que es posi en coneixement tot això a l'empresa recurrent per tal que sigui ella la que aporti la documentació necessària per resoldre el recurs. Esteu venuts a que digui. Va? I a vegades hi ha coses que dius, és que les estic veient en el plec. Per què no ho diu l'òrgan de contractació? I com tot, ¿no? Vamos haciendo de más y de menos, ¿eh? Pero alguna vez sí que se ha abierto varios casos de pasar a la empresa y decir, oiga, le estoy tardando a resolver el recurso porque es que no me mandan el expediente. Y entonces ella te aporta lo que cree necesario para que tú resuelvas. Y por tanto quizás me dice que no ha recibido el acto, no ha recibido la notificación… I allò que podria ser fora de termini està dins de termini. Veureu també algunes mencions de dir, no constant notificacions ni desacreditada la data de l'acte de notificació de l'acte, s'ha d'entendre el recurs dins de termini. Perquè si no hi ha notificació, aquell termini està obert. Ens ho ensumem a partir del perfil de contractant, però aquestes mencions i afegitons en les resolucions no són en va, són perquè hem vist el que hi ha darrere i les insistències que hagin pogut haver a l'hora de reclamar la documentació. I si no està el dia 2, està el dia 20, doncs pot tenir alguna justificació, però normalment el criteri que ha mantingut el tribunal, la secretaria del tribunal, és de, bueno, quan hi ha una reticència, enviar-ho. I dius, escolta, què passa aquí? Llavors és quan li diem a l'empresa, porta'm tu el que consideris que és necessari per resoldre. Una cosa, a veure, jo no voldria deixar passar l'oportunitat de tenir aquí la presidenta tan a prop. Hauré de fer una apreciació d'interès legítima en les preguntes, a veure si no esteu legitimats. I no aclarir el tema aquest de què passa quan hi ha 4 o 5 adjudicataris. T'impugna el primer, d'acord, després modifiques l'adjudicació, adjudiques amb un altre, te tornen a impugnar. El que diu l'audiència no és una cosa darrere l'altra. I que vagin proliferant recursos. Però això trobo que no té massa sentit, o és allargar els procediments de forma exagerada. No seria més lògic, quan hi ha un recurs d'un, del segon, del tercer, del quart, això posar-ho de manifest a tots els altres i donar-los un termini i dir... Algú té alguna cosa més a dir? Tot el que s'hagi de dir, que es digui... Això està damunt la taula. No? Això està damunt la taula. Perquè és que, esclar, si no, això pot durar anys. Si t'impugnen un darrere l'altre... Perdó?
Depende i de les ganes d'allargar el tema. Fins aleshores, amb l'únic que s'ha pogut moure el tribunal és amb el principi de congruència del que s'està demanant i a la vista d'haver escoltat a totes les parts, depèn del desenllaç del cas, per cas que s'escombrava cap endarrere en el moment de valoració de les ofertes, per dilucidar, per ventilar el d'aquest recurs i el que les altres acaben de dir. Que ha posat de manifest que, per tant, allà hi havia altres problemes de valoració de les ofertes. Ja està. Sóc contractista... Bueno, total, estava més amb això. El torrente, el que dispara contra totes. Val. El tema del licitador exclòs, ja em remeto al que he dit abans. El tema dels subcontractistes. Va haver un cas, va ser el 30-2022, de Consorci, sí, la 30-2022, que dius, a partir d'aleshores ja vaig necessitar això. A més, a Cormarc, 40.000 lots per tota Catalunya, era d'aquests de Consorci, impugna una empresa que tant s'havia presentat com a licitadora en alguns lots i com a subcontractista en d'altres. Impugnava tot de manera indiscriminada. I el que us deia, primer es fa una radiografia, a veure, aquesta empresa, quan és licitadora i quan va com a subcontractista? Aquí, per tant, tisores, aquests lots i aquests lots no queden afectats. Poden impugnar contra lots per als quals no han presentat oferta? No, allà no hi ha interès legítim. Llevat, cosa que també examina el tribunal, i seria d'agrair que ho digués l'òrgan de contractació, digués si els lots estan vinculats, que aleshores ja anem per dues diòpties, mirant si allò, que hi haurà preferència, que poden presentar-se tots els lots, però designar preferències, perquè aleshores sí que potser et queden tots afectats. Llavors és quan us queixeu, només han impugnat quatre lots, sí, però és que estan connectats amb tots els altres. Per tant, aquells també s'han d'aturar, perquè a la vista d'això potser alguns desquadren les preferències. Val, doncs, empresa, fora els lots per als quals no tindria interès i dels que tenia interès, veure si per tant té alguna cosa a rascar en aquells en els quals era licitadora, per exemple, segona classificada, o com a subcontractista d'aquella altra empresa i per tant veure en quina posició estava aquella empresa per tal de si a través d'ella podria prosperar el seu recurs. Total. No sé, devien ser d'aquells de 40 o 70 lots, al final va quedar legitimada per 3. Ara bé, allò que dius, estic exhausta ja, d'analitzar la legitimació, i encara no he arribat al fonament 6, era el fons. Doncs, per exemple, el 30-2022 es va tractar això, la legitimació de subcontractistes, per aquest interès indirectament afectat per la decisió impugnada. Aquí puede pasar otra cosa, que también lo miramos o lo intuimos, para quizás pasar parte. De empresa excluida que no puede y utiliza otra para impugnar. Pero bueno, pero como subcontratista estaba en sus derechos de hacerlo y defender. Pero claro, si ya empiezas a ver que la excluida, se le pasó el plazo, no podía hacerlo, viene el subcontratista, entonces, bueno, ya hablaremos. Pero el subcontratista, ¿podría hacerlo? Sí. Sí. A ver si está también dentro del plazo. Vale. Llavors, això era l'article 48, ara, les regles específiques que diuen els reglaments, el decret català i l'estatal, aquests articles, el 16 i el 24, regles especials, però bàsicament se centren en tres coses, les associacions, no sé com vaig de temps, arribo als regidors, ja va. Les associacions, les UTs i els membres electes. Pel que fa a les associacions, altra vegada s'ha de fer aquesta mena de judici, d'aptitud, han de ser associacions representatives dels interessos relacionats amb l'objecte del contracte i amb la defensa
que s'atribueixen al recurs de tot el col·lectiu i interessos individuals. I aquí el reguitzell, perquè veieu, totes les associacions que arriben a venir, associacions, col·legis professionals, doncs, la CONACE amb els centres especials de treball, l'ASPEL amb la neteja, el COAC amb tots els projectes d'obra, els col·legis venen tots, han vingut també els dietistes, els enginyers agrònoms han vingut diverses vegades, tots aquests. Va. UTES. Les UTES. Vaja, Carles. A les unions temporals d'empresaris, a veure, no és necessari el litis consorci actiu. És a dir, no cal que totes les empreses que van en compromís d'unió temporal impugnen. Pot anar-hi una de sola o diverses d'elles? Sí. Aleshores, se segueix el procediment amb elles? Sí, arriba a... Si alguna d'elles es vol desmarcar del recurs, aquest article diu, ho pot posar en coneixement del tribunal, continuaria el procediment de recurs i si s'acaba imposant una multa per temeritat o mala fe, només afectaria a les que hagin impugnat. Us deia, si alguna no vol, aquest precepte, que diu, si alguna no vol interposar el recurs, ho posa de manifest en el tribunal. Val. No confonguem aquests casos amb aquells altres, com es va trobar el Tribunal de Madrid, aquest és el de Madrid, un membre de la UTE anava contra un dels actes que havia subscrit la pròpia UTE. Per tant, ja anava contra l'interès de la comunitat. No, aquí és algú que diu, formem part de la UTE 4, però passo. Va. Llavors, el tribunal decreta l'arxiu de les actuacions, aleshores el desistiment hauria de ser de totes. Va? Hi ha casos, per exemple, si el recurs s'ha interposat per diverses i se'n desisteix, continuarà el procediment per als que no hagin desistit, llevat que desisteixin totes. I una cosa que passa bastant amb el tema de les UTEs, que el representant únic o el representant únic de la Unió ve i diu jo vinc a interposar el recurs en representació de totes. Aquesta representació és efectes de licitació, de subscriure l'oferta, però no per impugnar, llevat que tingui algun poder específic. És més, la majoria de casos encara ni està constituïda la UTE, i la UTE només s'explica per executar aquell contracte, però no per impugnar-lo a través de la figura del seu representant. Insisteixo, que porta un poder, que totes les empreses l'han facultat en aquell representant per impugnar, però, vale, però si no, són aquells casos de esmena del recurs perquè sigui signat per totes les empreses. Val? Més. I els membres electes. Amb els membres electes jo estic totalment convençuda. Totalment convençuda de la doctrina del tribunal. Em direu, ostres, hi ha el central o hi ha d'altres que si no han votat en contra no tenen legitimació. A vegades penso, sé ja una miqueta gran, però si us en recordeu, del Jesús Gil, doncs jo que diria que ja està tot dit. Val? Faig una junta, perquè no m'impugnin la neteja viària, o faig una alcaldada, i com que no poden votar en contra, perquè no formen part, no m'impugnen. Això per mi que em va venir al cap. El Jesús Gil. Jo som partidària de la doctrina, a més dictada en empara del Tribunal Constitucional. A veure, legitimació dels regidors, entenen? Sí. Regidors, membre electe, no el grup municipal. Va venir en aquesta resolució el grup municipal, amb el seu portaveu, i van dir, sí, sí, però com a membre electe. No, perquè ets el portaveu del grup municipal, entre les funcions del grup municipal no està la impugnació. No està l'exercici d'accions en representació i defensa i interès de la corporació de què formo part. Va. Per tant, legitimació dels regidors, sí. Encara que no formin part de l'òrgan emissor de l'acte, perquè és que si no ja els hi dius no. No poden impugnar cap alcaldada. I si forma part, és a dir, qualsevol regidor, encara que no formi part de l'òrgan que emet l'acte que s'està impugnant. I si forma part d'aquell òrgan, ara sí, és quan ha d'haver votat en contra.
Interpretació, Tribunal Constitucional, dictada en recurs d'empara. Qüestió diferent és de si després els motius del recurs són propis o no. O s'està demanant coses que no entren dins del seu títol legitimador. Per tant, si formen part de l'òrgan, que hagin votat en contra. Ens vam trobar un cas que ha votat en contra, però que sigui congruent amb la formació de la voluntat prèvia de l'òrgan. És a dir, casos, en aquell cas, de, bueno, si se'm permet ara en aquest moment, com si fos un vot abusiu. Un vot abusiu i podent haver tingut la possibilitat de manifestar tot allò no en via de recurs, sinó en el sí de la mesa de contractació en la qual formava part, no era lògic que ara ho digués en aquest moment. I no hagués dit nimo en el sí de les meses de contractació. No? Depèn dels reflexes de cadascú. Depèn dels reflexes de cadascú. No, però a veure, quan estem a la mesa, jo dic, perquè jo vaig a tallar-les, quan estem a la mesa, diu, no, ja em reservo vot el dia del ple. No, a veure, estem a la mesa. La mesa és un òrgan tècnic, assessor, auxiliar de l'òrgan de contractació. És aquí on hem de dir si ens agraden aquests camions, o si no, si compleixen els requisits, i si tenen el DNI caducat. Val? No reservar-ho per després, és ara a la mesa quan hem de dir. Doncs hi ha qui ha pogut fer meses tècniques, i aquí diu, és que si no entren a l'hora no tinc quòrum, perquè estic en municipis petits i no tinc personal per arribar al quòrum. I a veure, que en l'àmbit local, doncs fins a una tercera part, vol estar format pels membres electes. Però clar, és el canvi de xip, No estem en l'òrgan de contractació, estem en la mesa. Per tant, les funcions són qualificar documentació, valorar ofertes, decidir l'admissió o exclusió dels candidats en procediment restringit, si ha arribat al llindar de puntuació mínima per continuar el procediment, si és temerari o no és temerari, etc. Perquè això li correspon a la mesa. I no... Greu, no, sí, va a fer política a la mesa. Sí. De català. Totes us he portat la doctrina més recent, de 2020, 19, fins ara, el 22. No vol dir que hem despertat ara en aquests dos últims anys, Tot això arrossega ja tot el bagatge fins aleshores. El que passa que era oportú també portar la 14, aquell cas que diu, ui, què ha passat aquí? Mal. I jo diria que... clavat. Molt bé. Clavat. No hi ha més preguntes, Sònia. En cas de que integressin solvència, sí? En cas d'integració de solvència, l'empresa que integra solvència també estaria legitimada, no? Bueno, per el que vaig deduir. Per la mateixa regla, per la mateixa tres, regla de tres. Sempre no? Que quedi, que estigui acreditat, que hi ha un compromís de que formo part de la meva oferta. Sí, sí, un cop... Perquè en aquell també deia, soc contractista, però vam anar paper per paper. On consta? On per tant, consta? Sí. Amb un integrador extern també. No, perquè si no ho llencen d'anar... Aquella ho llançava per tot. Oh, jo soc puta... No. De la mà de qui va? Documents. Tal. Va, doncs aquest lot sí, aquest lot no. Ta. Hola, sóc Anna Tarragó de l'Ajuntament de Vilaseca i la meva pregunta és pel senyor Carles Ros. És en fórmula! En el tema de les fórmules i de les baixes anormals, ens trobem que quan hi ha una licitació amb diversos criteris d'adjudicació, que hi ha criteris subjectius, subjectes a judici de valor i fórmules automàtiques, hem de fer servir una fórmula que englobi tot per determinar que és una baixa anormal. I ens hem trobat, amb els dos casos que ens ha passat, que s'ha penalitzat o s'ha fet un requeriment, s'ha tingut que fer un requeriment de que justifiquin la seva oferta a les empreses que millor proposta tècnica havien presentat al fer la valoració conjunta,
que segurament que en el cas que només s'hagués comptat el tema de la fórmula automàtiques, no els haguessin fet requeriment, perquè estaven dintre de, dels límits. Jo crec que s'ha de demanar que han de ser els criteris que siguin importants. Bueno, un criteri que compti un 5 o un 10% no té sentit de poder-lo descartar per temeritat. Ja. Un criteri que compti un 50, un 60, un 70%, sí. Sí, però d'acord amb els paràmetres que teníem, que era una fórmula, em sembla, de la Diputació de Girona, ens va passar això, que que els criteris automàtics haguessin passat, però amb la suma dels dos i els paràmetres que fèiem, van sortir baixes anormals. Pot ser, sí, sí. Bueno, volia saber si hi havia alguna fórmula específica que potser no penalitzés tant aquests aspectes, els criteris tècnics, doncs, com si diguéssim. Nosaltres fem servir la fórmula de que per ser considerat temerari haurà d'incórrer en els dos supòsits, que incompleixi l'article 85 en quant a l'oferta econòmica i que l'oferta tècnica sigui millor, crec que més d'un 10% de la mitjana. Vale. Llavors, si compleix els dos, el tens per, per temerari. Si no, doncs no. Molt bé, gràcies. Que m'encant perquè estic una mica fora. Puc dir una cosa? Sí, i tant. Em sembla que la que comentaves abans, la de Badalona, estava. Les fórmules, totes, ara deies la de temeritat, la de puntuació d'ofertes. Estem en les matemàtiques, són ciències exactes, totes són perfectes. Totes són perfectes. Ara bé, si acompanyem aquella fórmula amb un criteri valorat amb 30 punts i que per tant, i és una fórmula que a més dona puntuació encara que no es fes i millora, allò es pot convertir en un còctel Molotov, com aquella 180 que us comentava abans el Carles. El mateix amb les temeritats. I no és el mateix aplicar una fórmula en un municipi que un altre, en una neteja viària que en un subministrament de vehicles. Quan estem valorant preu formulat amb oferta, a un descompte sobre els preus unitaris del plec. El que funciona, la fórmula que funciona per un tipus de contracte no té per què funcionar amb un altre. I quan allò, ai, doncs el Lloret l'han utilitzat i no els hi ha passat res. Sí, però és que en el meu municipi tu tenies valorat aquell criteri amb 10 punts i jo li havia posat 70. I ara resulta que... I en quant a els llindars de temeritat, clar, també circula, la llei diu oferta en el seu conjunt. Això vol dir que cada criteri de valoració hauria de tenir un llindar de temeritat? Home, doncs no, tampoc. O sí, o no. Les últimes del central ja van en la línia de dir la prestació principal, la més característica, que potser és característica perquè és essencial en aquell servei d'assistència domiciliària, terminals regalats a banda, o potser mesurat amb la ponderació que tingui el criteri en qüestió. I altra vegada, com en les fórmules de puntuació, el que funciona per un cas potser no funciona per un altre. I sobretot, arran del que surt amb quan se'ns ha discutit les fórmules, cal una motivació, cal explicar per què utilitzem aquella fórmula, però no per caprici. És el que a vegades, quan treballàvem, dèiem, fem simulacres, a veure, si ve aquest i feix això, com sortiria? Surt el resultat que volem? Fem un simulacre abans. Això és motivar la fórmula, perquè potser dius, aquesta fórmula, que és la recomanada per no sé qui o per no sé quina, en aquest cas ens surt el tiro per la culata. I aquella, estic veient que és temerari, no li puc dir que és temerari. Sí, perquè costa molt explicar. Resolució, em sembla, 260, crec, que va ser del 2018. A veure, davant d'això jo ja entenc que utilitzeu els criteris de cada una de les administracions o la que diu la Diputació, que no estic dient que estiguin malament, simplement que feu un simulacre abans per veure com sortirà
puntuat aquell criteri, aquella oferta econòmica, o qui resultaria temerari. És a dir, per tant, si aquest està molt valorat amb la part tècnica, però bé rebentant preus, quin resultat? Vull dir, amb l'aplicació d'aquesta fórmula, sortiria com a temari? Si surt que no, canvia la fórmula. No t'està servint per la finalitat per la qual has posat uns criteris de temeritat. Potser no casa en aquella licitació on has posat unes ponderacions en els criteris diferents de Lloret, que t'ha passat la fórmula i ha dit a mi no me l'ha impugnat. I a tu te l'impugnarà. Per tant, és molt relatiu. No estic dient que les fórmules que utilitzeu estiguin malament. Són ciència exacta, matemàtica, són pures, són perfectes. Ara bé, en quina licitació s'encabeixen, potser és un còctel molotov. Hola. Anava molt lligat amb això que parlàveu ara. És a dir, si en una licitació per calcular la baixa temerària jo puc tenir en compte quins paràmetres incloc, alguns criteris sí i alguns criteris no perquè tenen pocs punts, podria arribar a dir, com que tinc dos criteris que tenen molt pocs punts i el preu té un pes de 80 punts sobre 100, per calcular la baixa temerària faig servir només el criteri preu? Puc fer-ho. No cal que els inclogui tots i els altres veig que no, que és el que ens ha passat alguna vegada, que clar, llavors te desvirtua una baixa que sí que és baixa, com que no ho és en l'altra part. No sé si acabaré d'explicar-ho. Ja se m'ho sent. Estem d'acord, sí, sí. Home, això està molt, molt qüestionat a la pràctica, quan es veu un llindar de només referit al preu. No? I si, però clar, és quan anem a veure com està motivat. És que allò és la prestació principal. És que aquella és la... Ho estic inventant. És una prestació perfectament definida en quant a les prescripcions tècniques, que és que només queda reconduït a posar-m'hi preu. No, ja tinc millora qualitativa, però la millora qualitativa no representa cap cost considerable per l'empresa. Per tant, totes acaben dient si t'ho dono, si t'ho dono, si t'ho dono. I llavors, ara, clar, és un capítol a part, sí. Llavors te trobes que realment l'única cosa que te serveix per justificar si una baixa és temerària o no és el preu, perquè totes les millores aquelles, com que eren millores que no significaven gran cost, doncs totes t'han dit que sí. Per tant, no hi ha mai una que sigui baixa temerària. Yeah. I en canvi tens algun preu que ja ho estàs veient. Que ho és. Sí, sí. En relació a això que comentàveu, abans que el Carles ha mencionat el Manuel Fueyo, ell em sembla que en el seu estudi ho diu clar, que aquells criteris que vinculats amb els costos siguin irrellevants, tu pots dir que fixaràs la temeritat basada en el criteri més important, que serà el preu, perquè en segons quins contractes les empreses, quan fan la seva proposta de preu, ja tenen en compte els costos que li suposen la resta de criteris i, per tant, en la seva oferta això ja hi està incorporat. Si això ho expliques, jo no sé el vostre criteri, si pots explicant-ho així en els plecs, s'entendria que el preu ja marcaria llindar de temeritat. És que motivació. Motivació, justificació. Ens havíem trobat algun cas que no donant el llindar de temeritat per això que es posava, perquè clar, les millores totes havien dit que sí, per tant, no tenia cap empresa amb temeritat, per preu, d'acord amb l'estudi de costos realitzat, vèiem que el preu de la seva oferta anava per sota dels costos de personal que havíem calculat nosaltres. Per tant, teníem claríssim que era una oferta temerària, però no ho era, d'acord amb... Però així i tot ens les vam ingeniar per demanar una justificació i la vam acabar excloent, ja ho sé. No podia, ja, no podia. Queda clar que no podia. No. Sembla que la que us al·ludia abans, crec que va ser una 260, va dir del Vallès. No es podia excloure, a veure, amb els criteris, va, al final les ofertes fetes, va sortir el tiro per la culata. I diu, es veia, s'intuïa clarament que podia ser un temerari, però que no se situaven en el llindar de temeritat. Perquè 10 simulacres abans de tirar endavant aquells plecs, perquè em sembla que no se situaven perquè anaven al cèntim, és a dir, jugaven amb els criteris, és a dir, per tant, vaig al cèntim, quant al criteri de la millora econòmica, perquè tota la rebaixa te la faig a través de amb els altres. Clar, aleshores, ostres, no se situen al llindar de temeritat
Però estava claríssim que dius, és que com pagaràs els treballadors, com... A veure, hi ha un informe de la Junta Catalana, a banda de resolucions diverses dels tribunals, que a veure que la Mesa, davant dubtes raonables del compliment... Aquí ens vam enganxar. Clar, davant dubtes raonables, algun aclariment li podeu demanar. Li vam demanar, exacte, no justificació de baixa, perquè no ho era, però li vam demanar aclariments. No, sista mare, anem a veure si vostè complirà. Bueno, potser d'allà surten incompliments... Clar. O que t'està, bueno, t'està presentant una justificació o unes explicacions de l'oferta que no concorden amb el que has valorat. Però altra vegada, que una cosa és quan ens trobem això en fase plex, que et discuteixen la fórmula en fase plex i dius, ui, sí, hi ha simulacres, hi ha motivació, està... perquè si no, aquest exercici és el que fa el tribunal, ve a ser la 180. Va? S'ha de fer aquest exercici abans, això perquè ho deia, perquè és el mateix, no és el mateix, en fase plex fem aquest exercici i per tant es diu, o sigui, això desvirtua la ponderació, queda reconduït, que per tant pesaran més els judicis de valor que no pas els automàtics i no s'ha previst un comitè d'experts, i és diferent quan això es planteja en fase d'adjudicació. En fase d'adjudicació, alguna vegada el tribunal ha dit, empresa, això ja es deduïa, en el moment de presentar l'oferta, i tots heu jugat el mateix, a la picaresca. Ah, és quasi il·lusòria. És que podia fer-se. És que podia fer-se, no hi havia límit. Això era incomprensible en el moment del plec i no vas poder impugnar? No, vas dir, me pongo. I quan resulta que no has guanyat jo, impugno. Això també ens hem trobat. Però, clar, arribem al cas extrem de resultats que vosaltres els dieu, ostres, és que em sembla que estic adjudicant a un que és temerari sense poder-li dir que és temerari. I ja es veu, en el plec, ja es veu que es podia donar aquell resultat. Per tant, abans de tirar endavant el plec, anem a jugar una miqueta de dir, a veure, si hi ha una empresa i presenta tant, què sortiria? Si ens trobéssim en aquest escenari de molt poca qualitat, molt poca puntuació, amb aquesta fórmula, per tant, estaríem primant la qualitat? O més el preu? És això el resultat que volem? O l'altre? Però llavors utilitzarem una fórmula o una altra. I si això està explicat, és que jo entenc que els tribunals no han de dir res. Ja això ja està calculat, ja està fet d'aquesta manera, per tant, que primi més això que no per l'altre. Perquè estem davant... No és el mateix comprar màquines que prestar serveis a persones. I em sembla que ja callo. Bueno, per últim, acabo, 2 minuts i mig, ja fora of the record. A veure, el tribunal sabeu més que ningú en la situació que està. S'han posat mitjans per tirar endavant, hi ha un pla de xoc aprovat perquè hi hagi entrada d'efectius. A veure, des que va marxar l'anterior presidenta, el novembre fins a l'agost, que es van incorporar 2 membres més, només hi havia 2 persones, els 2 membres del tribunal fent doncs, pom, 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 agost inclòs, que no és inhàbil. I amb Next Generation menys encara. Ja s'ha notat la incorporació dels 2 membres més. Si veieu que amb aquests mils de la Junta, si cada setmana fem sessió, pom, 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 i allà on sortien 5-6 resolucions, ara en surten 15, això ja... Ara ja ha aprovat un pla de xoc per entrada d'efectius al tribunal, que s'està resolent, esperant de posar en solfa tots els terminis. Jo ja entenc que sembla que només ens dediquem a les inadmissions, que són les que primer... Bueno, és la llista de Schindler, no? Quan ve la secretaria diu... Ui, en el moment que... Ai, sí, sí, era... En el moment que ve la secretaria... I dic, home, a vegades s'emprenya, però no borda. Doncs quan venen d'allò de dir, hòstia, diria que això està fora de termini i va contra l'adjudicació, corrent per aixecar la suspensió.
Direu, ostres, sembla que només facin admissions. Són les que... Aquestes també fan mal, els fons. Però aquesta, fons, vull dir, de fondo, de fundament sisè, fundament judici sisè. Hi ha moltes perquè per anar aixecant les suspensions a la que veiem que algú ha impugnat una adjudicació o uns plecs i que es van suspendre o el que sigui i després es retira el recurs, desisteix el recurrent o el que sigui. Amb diversos fronts oberts per anar fent antics amb nous i fiam, next generation a mesura que van arribant, encara que l'òrgan de contractació no ens hagi enviat res, anem fent, almenys per saber per on poden anar els tiros, i espero que es pugui posar en solfa aviat. Moltes gràcies. Hola. No sé si em sentiu. Sí, no? Que abans ja veig que... En tot cas, bueno, agrair als assistents d'avui, tant la Carmen com el Carles, per les seves explicacions, i a més crec que s'ha creat un debat perquè doncs, sempre parlar del tribunal doncs, a vegades va bé posar-li cara per veure qui hi ha al darrere del tribunal i com fan, intenten millorar les coses, i és veritat que evidentment últimament estan sortint moltes més resolucions del tribunal que no sortien abans. No? En tot cas, com a coordinador del curs, doncs, agrair l'assistència i participació dels dos ponents i l'assistència de tots els assistents. Avui acabem. Com dic, llavors tindrem en compte les recomanacions, coses que us feu per intentar millorar el curs amb tot allò que es pugui, conjuntament amb l'escola. També estem atents a les propostes que tingueu de temes. Tot i que ja estem fent, ja tenim un escalat de temes de cara del 2023 i bueno, doncs desitjar-vos a tots que vagi molt bé, que el seminari hagi estigut aconseguit els objectius prefixats i escolta, fins l'any que ve ens tornem a veure tots. D'acord?